Molt bé, doncs gràcies per ser aquí. Perdoneu, disculpeu el retard, però en tot cas començaríem el Consell de Barri d'avui amb l'ordre del dia següent. Seria una primera exposició del Pla de Mobilitat del districte que estem acabant d'elaborar, un repàs de punt de les inversions que es van presentar en el Consell de Barri passat, fer una actualització d'un repàs que vam fer en comissió de seguiment, un comentari, i finalment doncs, una presentació per part dels diferents organitzadors de les festes majors i dels actes previstos properament perquè tothom n'estigui assabentat i tinguem doncs, coneixement dels diferents actes perquè la participació sigui la màxima en uns actes que suposen la dedicació de temps i esforços de moltes persones. Començaríem pel primer punt, evident, el pla de mobilitat del districte. Una mica us posaria en context, en primer lloc us posaríem una mica en context del que suposa el pla de mobilitat de ciutat i del districte i després doncs, l'empresa encarregada de la redacció del pla de mobilitat faria una explicació de la feina que ha desenvolupat i després l'empresa Urbaning ens farien un repàs també d'alguna manera de projectes, la traçabilitat no? de demandes puntuals com enllacen amb el pla de mobilitat del districte, demandes puntuals que han anat sortint al llarg d'aquests diferents mesos i també anys en alguns casos potser. Us hem deixat aquí perquè una explicació del que suposa la feina del pla de mobilitat, la contextualització amb el pla de ciutat i després també té uns continguts més detallats pel que fa al barri de Vallvidrera, Tibi de les Planes. Sí, disculpeu que hi ha una errada perquè en el full interior, perdó, gràcies, d'explicació, que és concretament del barri, doncs parlar del barri del Putxet i el Ferró. Això és perquè estem elaborant tots els materials per cadascun dels barris, s'aprofita la maqueta i en aquest cas, doncs, malauradament, se'ns ha colat aquesta errada, però sense cap mala intenció ni sense cap mala intencionalitat premeditada. Corregirem per en tot cas aquesta errada. El pla de mobilitat d'alguna manera el vam explicar en la sessió, en la passada comissió de seguiment del Consell de Barri, com vam explicar allà, és el primer pla de mobilitat de districte, de tot el districte que es fa, que tira endavant el districte, i ve del camí previ que va encetar el pla de mobilitat de ciutat. El pla de mobilitat de ciutat es va aprovar el mandat anterior, a l'últim ple del mandat anterior, amb un consens polític ampli, establia una sèrie de línies d'actuació i el pla de mobilitat de districte agafa aquestes línies d'actuació àmplies, les fa seves, i aquí està el repte de fer un pla de mobilitat de districte, perquè suposa tenir sobre la base una sèrie de línies d'actuació àmplies que s'han d'anar concretant i alhora també veu de totes unes demandes veïnals, concretes, que s'han anat recollint en molts escenaris diferents. Les sessions que es van fer en els diferents barris expressament pel pla de mobilitat, els diferents consells de barri, els treballs de camp que ha fet l'empresa també per recollir dades de mobilitat de tota mena,
també les dins dels tècnicament hi ha un recull tècnic de totes les aportacions que van arribant diàriament. Doncs aquestes aportacions també s'han tingut en compte. Documents antics que de treball que s'han anat elaborant també s'han tingut en compte, perquè ja hi sortien molts elements que eren demanats o eren aportacions que s'havien de tenir en compte. Clar, això ha suposat un repte important tècnicament, perquè un pla de mobilitat de districte com el que fem, doncs, com he dit, és el primer que fem aquí al districte, però també el primer que han iniciat una metodologia que està servint perquè altres districtes la reprodueixin i la millorin. Vull dir que en tot cas hem estat i estem sent pioners en aquest sentit, i el repte que deia que suposava el pla de mobilitat de districte és que casar línies generals d'actuació del pla de mobilitat de ciutat que s'adapten a la realitat del districte, més aquestes demandes o aportacions tan puntuals des del punt de vista veïnal, doncs la concreció i la generalitat s'han hagut de casar i que tinguin un sentit, i això ha estat una feina tècnicament important i que crec que s'ha de reconèixer, perquè casar aquests dos àmbits ha estat complicat. A més, com us hem anat informant, hi havia una orientació inicial del pla de mobilitat que d'alguna manera ens vam adonar que no era la més correcta i vam haver-ho de reorientar. I això també ens ha suposat una dificultat afegida. Però a més, el valor del pla de mobilitat de districte aporta elements importants, perquè està servint com hem dit, de base de construcció dels altres plans de mobilitat de districte, però també està servint per detectar possibles inversions de futur. En aquest sentit, ens està servint ja per determinar quines prioritats hem de posar de cara al següent mandat. Creiem que és una eina que pot servir per aquest mandat i també pels futurs, i alhora... ara no me'n recordo, no se m'ha anat al cel, però bé, és una mica aquesta l'explicació genèrica que volia posar en valor, i bé, no m'allargaria més. Si després tinc alguna altra cosa que em ve al cap la comentaria, però no m'allargaria més i deixaria pas al David, que us explicarà una mica la feina que s'ha fet. Bona tarda a tots. Em dic David Soler, sóc enginyer de l'empresa Doimo i nosaltres som els que hem fet el pla de mobilitat. Us explicaré una mica la diagnosi que s'ha treballat i que està basada en la diagnosi del Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona, i està basada en el recull de les quasi 100 propostes que van sortir dels diferents processos de treball que s'han fet als diferents consells de barri dels diferents barris. Aleshores, el que explicava en Joan, casar aquesta singularitat de ciutat amb els dels barris ha sigut complicat, i més encara a Vallvidrera, a Tibidabo, les Planes, perquè encara és un barri més peculiar. Si la resta de barris de ciutat són peculiars, aquest encara ho és més per la seva complexitat. Aquí us volia explicar una mica les línies que marca el Pla de Mobilitat de Barcelona, perquè veieu si quadrem amb alguna o no. Perquè la primera de totes és organitzar la trama urbana de la ciutat en superilles. Per tant, nosaltres aquí ja no encaixem gaire. La segona és implementació de la xarxa ortogonal. Aquí hi ha una part de Sarrià que sí, perquè teniu en compte que el nostre pla de mobilitat és del barri i del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Nosaltres hem de fer el pla de mobilitat de tot. I fixeu-vos la complexitat que és que tots els barris són completament diferents. Per tant, hem anat adaptant la complexitat a cada barri. La tercera és desenvolupar la xarxa de carrils bici, vull dir, el que és el districte de Sarrià-Sant Gervasi, a la part més urbana sí que té sentit, però aquí no té tant de sentit, m'enteneu, no? La quarta és mantenir el nivell de servei actual del trànsit. En aquesta podem estar d'acord, però les peculiaritats del nostre districte també tenen algunes coses molt importants que són a part de mantenir el nivell de servei. Per exemple, el nostre districte, més del 50% del trànsit que ens creu als nostres carrers és de pas. És a dir, els residents de Sarrià i Sant Gervasi només utilitzem la meitat de la capacitat de les vies. Per tant, això també és una característica molt important.
el tema de complir els paràmetres normatius de llindars de qualitat ambiental, doncs això ens ho diu la ciutat, però nosaltres, per exemple, aquests barris el compleixen, en diferència de la resta. Promoció de mesures per a temes de vehicles d'alta ocupació, això sí que és interessant, que ho fem tots, i és intentar optimitzar millor les ocupacions dels vehicles, sobretot en aquests districtes, sobretot en aquest districte, on l'ús del vehicle privat, ja veureu que us explicaré que està 10 punts per sobre de la mitjana de la resta de Barcelona. Aquí la gent es mou molt més en cotxe per la configuració territorial i també perquè la renda és una de les més altes, bueno, és de les més altes de Barcelona. Per tant, també hi ha més mobilitat per moure's. Bueno, això són les dades de l'Ajuntament. Districte, sí, sí. Ara veureu els plànols, valent? Si m'equivoco, em perdoneu, valent? I m'ajudeu a corregir-ho, valent? I el tema de la regulació d'aparcament, valent? És a dir, també hem de revisar, també el pla de mobilitat ens recomana revisar l'aparcament, i el tema de l'eficiència de càrrega també és un objectiu del pla de mobilitat urbana que nosaltres l'hem adaptat al nostre pla, valent? Més. El que us comentava, la complexitat del nostre districte és que és un districte completament heterogeni. No, els barris de muntanya no tenen res a veure amb els barris de casc antics, ni amb els barris residencials, ni per exemple la Bona Nova, que té un entorn hospitalari de serveis molt important. La complexitat, una de les complexitats és aquesta. El que deia, la mobilitat privada puja 10 punts per sobre respecte a la mitjana de la ciutat en comparació amb altres districtes, es camina poc. Valent? La renda per càpita és 188 sobre 100 a Barcelona, valent? I també tenim molts més vehicles per llar que la resta de Barcelona. Estem a 27 quan la mitjana són 0,86. Valent? Hem d'intentar que aquest model de mobilitat adaptar-lo més a lo que és la ciutat de Barcelona. Per tant, els nostres bases fonaments pel nostre pla és optimitzar el que és la qualitat de la mobilitat. Hem d'intentar millorar com ens movem entre tots, vale? I intentar evitar les friccions. Què ens està passant a molts barris del districte? Que hi ha moltes friccions entre els diferents modes, entre els vianants i les bicicletes, entre els vianants i els patinets, entre els cotxes i els vianants. Vull dir, aquesta és una de les línies del nostre pla. Establir una gestió de mobilitat que respongui al millor dret social, és a dir, tots els veïns i veïnes tenen dret a moure's, per tant, el transport públic ha d'intentar arribar al més a prop possible de les llars, hem de poder caminar, hem de poder anar en bicicleta, hem de poder utilitzar tots els modes de transport que nosaltres vulguem, tenim un dret a moure'ns. Després, transmetre una nova cultura de mobilitat ètica equitativa, és a dir, la mobilitat, hem d'intentar moure'ns millor, valent? Garantir la seguretat als desplaçaments, això està clar, considerar les activitats principals i intentar-les a cada barri, això és un punt que hem incorporat dintre del pla de mobilitat del districte, és intentar generar a cada barri una àrea de centralitat, és a dir, una àrea en la qual la gent pugui sortir al carrer, una zona pacificada, una zona a l'entorn, sobretot als entorns dels mercats són bons espais per generar àrees a les quals la gent pugui relacionar-se i pugui desplaçar-se a peu. Valent? Reforçar les xarxes de mobilitat sostenible, a la peu, la bicicleta, el bus, generar una xarxa viària local que filtri trànsit de pas i cerca de zero emissions, és a dir, és una cosa important, hem d'intentar que si tenim una xarxa bàsica de circulació els cotxes vagin per allà i no comencin a fer bypassos i moviments per dintre dels nostres carrers que ens molesten i fan soroll i contaminen, vale? Hem d'intentar que els vehicles vagin per la xarxa bàsica i hem d'intentar també buscar un sistema d'informació amb els quals els usuaris i usuaris puguin planificar el seu viatge, és a dir, si jo vull anar demà a un hospital, jo pugui planejar-me el meu viatge amb totes les eines i totes les eines d'innovació tecnològica per qual jo pugui desplaçar-me d'un punt a un altre. Vale? El que us deia abans, el primer que de tot que fem quan fem un pla, fem una anàlisi territorial socioeconòmic. No? Segons les dades que tenim, una de les característiques del districte, en comparació a la resta, és que és un districte en el qual la renda per càpita és una de les més altes. Vale? Aleshores, i una cosa molt important és que el 55% de la gent que viu al districte, que treballa fora, ens genera que hi hagi molta mobilitat en vehicle privat, vale? És una de les problemàtiques. I llavors, com que estem parlant de districte, una de les coses importants també és que també és un dels districtes que concentra major activitat hospitalària i major activitat escolar. Vale? És a dir, em sembla que és el doble de densitat d'aquest tipus d'equipaments que la resta de la ciutat. Això provoca diferents factors dintre el món de mobilitat, i és que les hores punta són molt concentrades. És a dir, hi ha hores punta molt importants abans d'entrar a les escoles, que es concentren a les escoles i a les entrades a les feines, vale? Que són a primera hora del matí, a l'hora de migdia i després a l'hora de la tarda. Aquestes 3 o 4 hores al dia són molt dures per moure's, per desplaçar-se. En canvi, la resta del dia es circula bastant millor.
en quant a desplaçaments, a Sarrià es generen uns 700.000 desplaçaments al dia, valen, i un de cada tres es fan en vehicle privat, quan la ciutat és un de cada quatre. Cada resident fa uns 4 desplaçaments, bueno, i això ja no és molt important, podem passar. Vale, aleshores, la idea d'aquest quadre és dir, escolta, el nostre districte no és com Barcelona, per tant hem de fer unes línies estratègiques que s'assemblin a les de la ciutat, però que no que siguin nostres. Vale? La primera de totes és generar àrees de centralitat o àmbits de pacificació amb mobilitat dels vianants per connectar la mobilitat dels vianants, els barris, millorar les connexions a peu entre ells. És a dir, dintre del vostre barri farem una proposta per intentar buscar una àrea en la qual una àrea pacificada en la qual es pugui la gent relacionar i sigui una centralitat urbana. Vale? Aconseguir la màxima cobertura d'un servei de transport públic adaptat a la demanda, és a dir, intentarem que tothom tingui servei de bus, vale? Però no té per què ser un bus de barri. Estem explorant o s'estan engegant estudis de forma que hi hagi, s'està fent a territoris similars amb aquest, que és el bus a la demanda o el bus programat. O tu programes el teu viatge un dia abans o hi ha un servei que et ve a buscar, etc. Vale? Això és una de les consideracions que s'estan fent. Desenvolupar una xarxa de carrils bici i completar amb la xarxa d'itineraris, és a dir, aquí no, per exemple, en aquest barri concretament carrils bici no en calen, però sí que es pot generar un itinerari en el qual la bicicleta se senti una mica més segura a l'hora de circular. És una cosa que s'està fent a la ciutat, és a dir, se fan carrils bici i fes uns itineraris que relliguen aquests carrils perquè la bicicleta se senti més còmoda a l'hora de circular. I més incentivant el que parlem de la xarxa de bicing, que fins ara aquí era complicat pel tema bicicleta perquè la gent pugui vindre, però ara s'està promocionant molt el que és la bicicleta elèctrica i veure que hi ha campanyes dintre de l'Ajuntament per potenciar la compra d'aquest tipus de bicis que sí que ens permetrien moure'ns una mica millor, valent? Dins d'aquests espais més complicats. A filtrar el trànsit de vehicles de pas i ordenar la mobilitat interior dels barris, garantint l'accés dels residents. Una altra cosa important és que, ja us deia, més del 50% del trànsit que passa pel nostre districte s'està creuant i la nostra intenció és intentar filtrar aquest trànsit, intentar que en passi menys. Com ho farem? Doncs ja us farem algunes idees després. Desenvolupar estratègies de reducció d'emissions, això és en consonància amb la ciutat, hem d'intentar buscar vehicles més nets, és a dir, tota la flota pública sigui més neta, intentar contaminar menys, perquè això són obligacions que no ens venen d'aquí, sinó que ja ens venen d'Europa. A millorar la seguretat viària aplicant el pla local de seguretat viària i sobretot la unitat escolar, és a dir, a la unitat escolar li hem de donar una especial importància per millorar la seguretat. Revisar la resolució de l'aparcament en calçada, especialment sobretot el tema de les motos. El districte, el tema de les motos és un problema de diferenciació de la resta de districtes de la ciutat, per tant li posem una especial importància al tema de la moto. I després adequar l'àrea d'UM a cada entorn singular i potenciar la creació de punts de trencament de càrrega a l'interior del districte. Què vol dir això? Doncs que en aquests entorns que volem protegir, doncs no, hi haurà moments en els quals doncs, potser no poden entrar els vehicles de mercaderies i farem uns entorns en els quals vinguin els vehicles i puguin fer les mercaderies, les puguin fer amb altre tipus de vehicles, com els cargo bikes, o a peu o com sigui. Vale? Això està funcionant molt bé a Ciutat Vella i no potser en aquest barri, però com que estem parlant del districte, hi ha part del districte que sí que pot funcionar. Vale? Vull dir, a vegades jo estic explicant el pla de districte i intento fer pinzellades del vostre barri, vale? Però penseu que estem parlant a nivell de districte. Vale? Vale, aleshores, nosaltres què diem? Nosaltres el nostre pla intenta és, primer, seguir el que diu el Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona, valent? Que es diu que hem de reduir un 20% el trànsit privat, hem de potenciar que hi vagi transport públic, hem de potenciar que la gent vagi en bicicleta i hem de continuar incentivant que la gent es mogui a peu. Valent? Doncs les propostes que veureu a partir d'ara el que intentaran és arribar a aquests nivells. Valent? Són nivells que creiem que són assumibles, valent? I a partir d'ara us ho explicaré. Vale, el primer que veureu ara són unes diapositives que parlen de com es movem i quines propostes fem. Vale? Recordeu, a nivell de districte. Doncs mireu, cada dia es realitzen al voltant de 200.000 desplaçaments a peu. Vale? Fixeu-vos com la concentració de la densitat de concentració es localitza baix de tot a la diagonal i per aquí es mouen menys. Vull dir, és com tot està tota la mobilitat a peu està concentrada aquí baix. Vale? El 65% són interiors i la resta són de connexió. L'oferta de xarxa de vianants de Sarrià suposa un 8% de la total de la ciutat, vale? I el hàndicap que tenim és que tenim forts pendents i fixeu-vos, aquesta imatge d'aquí un mica explica les voreres que estan fora del codi d'accessibilitat. Fixeu-vos com el barri, la major part estan fora del codi. Vale? Vull dir, és una feina pendent i és una feina que ja s'ha estat treballant, doncs, pintant aquestes franges de color vermell que s'estan fent per intentar, en la mesura possible, que hi hagi un espai perquè el vianant pugui passar d'una forma el millor possible. Vale? Per millorar això a nivell de districte,
El que us deia, hem pensat en incrementar l'accessibilitat del peu entre els diferents barris i amb la resta de la ciutat, creant itineraris interns i connexió, és a dir, generem itineraris a peu entre tots els barris de Sarrià-Sant Gervasi. Vale? Crearem zones de vianants entre les urbanes, el que us deia, i això especificats a l'interior dels barris. Vale? S'intentarà garantir el dret a la mobilitat de peu en tots els ciutadans de tots els barris, s'assegurar si tindràs a peu fins a les estacions i parades de transport públic, és a dir, hem de protegir les estacions de forma que es pugui arribar i siguin accessibles, és a dir, no pot ser que no siguin accessibles per les persones amb mobilitat reduïda, i s'establirà una estratègia cara per arribar als equipaments, sobretot als hospitalaris, educatius i districte. Totes aquestes actuacions resumeixen aquestes fitxes, que ja no cal perquè és molt similar. Aquestes fitxes, que per què serveixen? Aquestes fitxes, que veureu que després us explicaran un parell d'exemples concrets de coses que es fan concretament, ja veureu que anirem concretant a mesura que anem avançant. Vale? Jo intentaré ara avançar ràpid perquè no us avorriu. Sí. Sí. Però vosaltres sou Sarrià, per tant he intentat fer una mica així, però en tot cas jo vaig baixant, vale? En tot cas vaig tirant ràpid, vale? Per arribar fins aquí. Vale, però sí, però bueno, el que passa que heu de pensar que el context és el pla de mobilitat de Sarrià-Sant Gervasi. Vale? Doncs jo estic explicant el context, potser m'estic estenent massa, doncs ja vaig tirant. Per això, i just és el primer que he explicat. Vale? Vale, doncs són aquestes sis fitxes, vale? I aquestes sis fitxes estan ficades totes les propostes que veu participar vosaltres, vale? al primer procés de participació. Anem més ràpid i així. Vale? En quant a mobilitat de bicicletes, doncs, aquí ho he explicat, doncs, que vosaltres no teniu bici, que teniu molt poqueta oferta d'aparcaments, vale? I no hi ha xarxa ciclable. Aleshores, aquí dintre del destinant, i així anem més ràpid. En quant a actuacions per a bicicleta, doncs, intentarem construir una infraestructura prevista al pla de mobilitat, adaptarem les previsions de carrers bici previstos al PMU, s'intentarà que generar una xarxa d'estacions de bici, és a dir, que no només hi hagi bici, sinó que hi hagi bici, que és millor per remuntar les pendents. Van a fomentar i ajudar a la compra de bicicletes elèctriques, és a dir, que tots els veïns i veïnes del districte tinguin possibilitat de valen? Fomentar l'ajuda a incrementar la cobertura de densitat de places d'aparcament, incloure la difusió de la bicicleta. Valen? Seguim. Valen, això són les estacions, el tema de transport públic. Valen? I quan el transport públic, el que es proposa, i així més ràpid, el que es proposa és millorar els espais d'intercanvi de xarxa ortogonal, el que és el districte, construir noves infraestructures per garantir la velocitat comercial, és a dir, que el bus vagi més ràpid, analitzar formes més eficients per arribar sobretot a la xarxa de línies d'autobús urbà, als barris, sobretot aquells que no es... intentar millorar l'eficiència dels bus de la xarxa de les zones que no tenen bus ortogonal, i cercar la coordinació entre diferents administracions per tenir la línia 9 un horitzó clar, perquè la línia 9 sí que ens ajudaria a el que és el districte, i és una cosa que ens interessa molt. En quant a vehicle privat, valen? Les propostes és, primer, anem a la següent? Vale. En quant és ordenar el trànsit de forma que intentem reduir el trànsit de pas, vale? Implementar mesures d'innovació tecnològica de forma que, primer, la xarxa que es quedi, la xarxa bàsica de circulació sigui la màxim sincronitzada possible, tingui la màxima capacitat possible, vale? Regular la xarxa no bàsica de forma que el resident tingui prioritat i pugui accedir sense tenir que molestar, estar molestat per la xarxa de no residents. Vale? I cercar formes per descongestionar les hores punta i ordenar el trànsit als barris de forma que no es facin bypassos, perquè els bypassos sí que són molestos de cara al resident. El tema de l'estacionament, doncs igual, això és una mica explica l'oferta i la demanda, que suposo que us llegiu el plan, la documentació que us he donat. Sí, per això dic, anem passant fins a les propostes d'ells. Vale? Això és quan a l'aparcament, les discussions a mercaderies, vale? Els temes de seguretat viària, que també ja us he explicat, intentant dir les zero emissions. En quant al medi ambient, doncs en principi el vostre districte no té problemes de superacions de temes mediambientals. Vale? I ja anem fins aquí. Vale? Vale, en quant a les actuacions, les línies d'actuació principals al vostre barri, vale, aquestes venen heretades de tot el procés participatiu que es va fer. Vale? Aleshores, nosaltres el que hem fet, si us fixeu aquests logotipos de bicicleta, bus, transport privat, etc, hem intentat posar-les aquí dintre. Veureu que ara us explicaré una mica per sobre totes les propostes i les nostres companyes us explicaran concretament dos o tres d'elles perquè sapigueu fins a quin nivell s'ha arribat. Vale? Algunes ja són concretes i altres són a nivell d'estudi, altres estan programades o altres estan preparades pel següent PIM, vale? Perquè totes, per suposat, no es poden fer en el període que un desitjaria, perquè d'aquí van sortir, no sé si 40, però de cada barri van sortir 40 més. Vale?
La primera de totes és en quant a vianants, doncs millora de la seguretat dels passants a peu, creant itineraris segurs allà on sigui possible. És a dir, es van detectar itineraris en els quals hi havia una certa inseguretat i s'intentarà regular aquests itineraris. Vale? A la fitxa, que és la B-B-U, es ve la concreció de quins són. Vale? El B-2 és desenvolupar el projecte de modificació de la secció del carrer Alberes, connexió amb la vida de Tibidabo. Aquesta sí que s'ha tingut en compte i aquesta està ja programada per fer-la properament. La tercera ja s'està executant. Viabilitat de la construcció d'un aparcament d'autocars a la passera de Vianants Antor Vilajoana. D'això ja s'ha encarregat un anàlisi, no? de la construcció i els propers consells, és a dir, això és un treball que durarà, penseu que el pla de mobilitat urbana té un escenari de 6 anys, vull dir, és una cosa que ja s'anirà treballant de consell en consell. El tema del transport públic de forma més eficient possible, els punts singulars del barri, és a dir, van sortir unes deficiències en quant a la connectivitat del bus de barri, doncs estàs analitzant la millor solució per arribar en aquests punts, ¿vale? Perquè no és només que arribi el bus de barri, sinó que hi ha altres mesures perquè puguin arribar. També el tema del bus nocturn, per donar cobertura als nuclis privats de muntanya, que també és possible funcionar a la demanda però nocturn, és a dir, no diuen, sinó nocturn, seria més assumible que no tenir una línia donant voltes. ¿Vale? Creació de noves places i millora de l'estació de parcs en raig per residents en totes les principals estacions de propòli, va sortir una demanda respecte a això, doncs això s'ha tingut en compte i s'estan buscant remodelar els espais per donar més places en aquests entorns. ¿Vale? Viabilitat de la construcció d'un aparcament d'autocars a passeig, això és el mateix que abans, perquè penseu que hi ha alguna proposta que té a veure amb dos coses, tant als vianants com als autobusos, ¿vale? Per això s'ha posat les dues bandes. Què més? El tema de bicis, doncs, creació de places d'associament de per bicicleta segurs als entorns de les estacions de transport públic i promoció de la bicicleta elèctrica, possibilitat que el nou bicing arribi fins als barris de muntanya, és a dir, això, ja que s'està innovant amb el tema de l'e-bicing, doncs estem pensant en que treballar conjuntament amb BCM perquè intentar posar alguna estació aquí que ja tindria més sentit que fins ara no té sentit i ara ja el tindrà. El tema del pla de millora dels accessos a les planes, pont del rector i del carrer del Vesc, que és aquí baix, doncs això també s'està treballant dintre d'una fitxa específica i també Consell de Barri es anirà treballant. Vale? Estudi d'eixamplament del camí de Reineta per circuit de sentits únic, això també em sembla que ja està engegat, vull dir, això serà properament, si no m'equivoco, Andreu. Vale? Vale. S'està estudiant per fer els pressupostos. El tema de la regulació de vehicles en funció de la seva dimensió al barri de les Planes, això que teníem el problema que els autobusos i no sé això, doncs estem buscant algun espai perquè això no passi i els autobusos no tinguin que entrar i es quedin a baix, ¿vale? aquí al barri de les Planes, i que no tinguin que fer els itineraris que no passaven. El tema de millora de la ciutat de les entrades diferents nuclis poblats de la Carvall Vidrià, s'ha fet una anàlisi entrada per entrada, ¿vale? Perquè són els punts més complicats, perquè és on es creuen, on s'intersecten, doncs entrar per entrada s'està fent un anàlisi de quina és la millora de les solucions. Pla de millora, això és el mateix, pla de millora dels accessos als plans, perquè també té a veure amb la seguretat viària, i el tema del camí de la Reineta també té a veure amb la seguretat viària, per això també l'hem col·locat aquí. En quant a aparcament, el millora de la regulació de l'estacionament per reduir l'efecte de l'estacionament fora de les entorns de les primeres estacions de transport públic, és a dir, aquí tenim un problema, que els estacionaments estan al carrer, ¿vale? Per tant, hem de buscar la millor forma de col·locar-los perquè no molestin. ¿Vale? Tenim el problema que els carrers són estrets i s'han de creuar els dos vehicles, intentar ordenar això perquè hi hagi el mínim problemes possibles. Solucionar del tot no es podrà, però sí que es podrà millorar l'ordenació d'aquests aparcaments. Creació d'una nova centralitat a l'ordenació viària resultant del projecte Carrers Reis Catòlics. Això és el que volia dir, és a dir, la centralitat que he pensat pel vostre barri seria en aquest entorn, és a dir, l'entorn del carrer Reis Catòlics generar un espai en el qual hi hagi una mica més de superfície dedicada al vianant i a que la gent pugui sortir al carrer i conviure. Vale? Estudi de demanda de la construcció d'un aparcament soterrat que serveixi per a la distribució de mercaderies a l'entorn del Mercat de Vallvidrera. El que us deia, el Mercat de Vallvidrera és un punt central, el més central que hem pogut detectar, i seria bo doncs, intentar buscar doncs, fer un aparcament o fer una centralitat en la qual allà es pugui desenvolupar doncs, altre tipus d'activitats. El tema del Park and Ride, això és el mateix que el tema de les àrees de mercaderies, doncs és el mateix que els pàrquings. ¿Vale? Aquí en quant a les mercaderies, m'agradaria explicar doncs, que en el futur
el tema de les mercaderies, ja que sé que és potser un tema general, però que es basarà en dues coses. Primer, en crear aquestes àrees de centralitat en les quals les mercaderies arribin i es distribueixin el mateix tipus de vehicles, i després el tema de les consignes, doncs que Amazon i que aquesta gent està fent cada vegada més, doncs als mercats, a les estacions, a les quals tu no t'han de portar el paquet a casa, sinó que has d'anar tu a buscar el paquet al puesto. Per tant, això serà també una de les línies que són a nivell de districte. Jo volia explicar primer el nivell de districte, perquè hi ha coses de districte que no són de barri, val? Però és una mica perquè ho tinguem en compte tot. Val? Ara, el que farem ara és explicar-vos algunes d'aquestes mesures perquè veieu com s'estan treballant i fins a quin nivell de definició s'està arribant. Val? Hola. Nosaltres som l'Anna i la Mireia, que som de l'equip Urbanink, que el que vam fer és que fa aproximadament un any ara vam fer tot el tema de la diagnosi participativa en cada un dels barris del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Llavors, durant aquesta diagnosi participativa, el que vam fer és recollir un conjunt de demandes, problemàtiques, inquietuds i propostes, i arrel d'això es va fer una diagnosi amb tot el que vosaltres anàveu dient. Aquesta diagnosi, junt amb la diagnosi tècnica, s'ha fet el pla de mobilitat de Sarrià-Sant Gervasi. Llavors, com ha dit el David, hi ha un conjunt d'actuacions que es concreten en cada un dels barris i complementen les actuacions del districte. Llavors, ell us ha enumerat totes aquestes actuacions i el que farem la Mireia i jo és us en detallarem dos d'elles, i el que hem intentat primer és sintetitzar una mica quines van ser les demandes i la diagnosi que es va fer aquí a diferents barris i com es concreta o d'on surt aquesta actuació concreta. Vale. La primera, que és el desenvolupament del projecte de la modificació de la secció del carrer de l'Averes, la diagnosi que es va fer aquí o d'on va sortir això és que en primer lloc es va dir que en aquest àmbit molts dels carrers no estan ben adaptats, en alguns casos no estan pavimentats, no existeixen voreres, hi ha corbes i girs perillosos, problemes de mobiliari urbà, i això impedeix el pas correcte dels vianants i el tema de l'autobús de barri. També es va demanar que es fes una reflexió sobre els passos de vianants i un tema d'educació vial, ja que es va demanar que qualsevol acció que es fes prioritzés sempre els vianants. Van haver-hi queixes concretes sobre voreres estretes que no compleixen accessibilitat, voreres estretes o inexistents, amb mobiliari urbà que obstaculitza el pas i que a més això fa que redueixi l'espai útil dels vianants. En general, es demanava que tots els passos de vianants siguessin passos de vianants elevats, ja que en molts d'aquests àmbits no es respecta les zones 20 o les zones 30 i això és un perill pel vianant. I després es va demanant també genèric una millora de l'espai públic. Aquesta línia d'actuació es porta a terme bàsicament perquè aquest carrer és una de les principals entrades al barri i el que es vol és fer un seguit d'obres per millorar l'accessibilitat, tant, com ha dit l'Anna, ampliar voreres, passos de vianants, etc. Concretament es proposa l'ampliació de les voreres del carrer Alveres des de l'estació del funicular fins al carrer del Parc de la Bulletera. Té un seguit d'objectius concrets, aquí els aneu veient, garantir la connectivitat a peu, promoure els desplaçaments a peu, tot això ho hem anat dient anteriorment al nostre company, millorar la qualitat urbana de la ciutat, promoure altres usos ciutadans en l'espai públic, si passes la següent, garantir la seguretat en els desplaçaments, racionalitzar l'espai destinat a l'estacionament, com hem comentat abans, que els cotxes aparquen en espais i ens deixen sense espai per moure'ns còmodament, millorar la qualitat de vida del resident i donar una major seguretat en els desplaçaments. Aquesta línia d'actuació té una acció en concret, que és l'execució de les obres i instal·lacions necessàries per desenvolupar el projecte de la modificació de la secció del carrer Alveres, que és l'acció en concret d'aquesta línia d'actuació. Seguidament hi ha la següent línia d'actuació. Pel que fa a l'estudi d'eixamplament del camí de la Reineta, perquè a través de la diagnosi participativa es va tornar a repetir un altre cop tot el tema dels que els carrers no estan ben adaptats i per tant això impedeix la circulació d'autobusos de barri i el tema del pas dels vianants, una manca de seguretat vial en general, perquè en molts llocs un altre cop no respecta les zones 20 o les zones 30, es va demanar en concret la millora de la pavimentació de l'itinerari del bus de barri pel nucli del Mas Sauró, i també es va comentar el tema d'una demanda històrica de l'eixamplament del camí de la Reineta perquè el bus pugui circular bé per allà. Es va demanar també asfaltar tots els carrers de Mas Sauró i un altre cop es va demanar una millora general de tot l'espai públic.
Aquesta línia d'actuació es planteja bàsicament perquè la configuració actual del carrer genera que en diversos punts dos cotxes no puguin passar al camí de la Reineta en la seva major part del trajecte. Té una amplada de 7 metres però hi ha punts en els que és menor de 3. Llavors és impossible poder passar dos cotxes i no hi caben. Llavors el que es proposa és estudiar l'eixamplament del camí de la Reineta just en un tram en concret per poder obtenir aquest objectiu de poder passar dos cotxes còmodament. Concretament el que es proposa és fer un estudi perquè per poder expropiar un tros d'unes finques i refer un mur per ampliar i que aquesta secció del carrer sigui més dels 3 metres que té actualment. Els objectius d'aquesta línia d'actuació, doncs, millorar la seguretat viària, garantir l'accessibilitat universal, augmentar el nombre de desplaçaments a peu, equilibrar els modes de desplaçament, disminuir l'accidentalitat, sobretot, i facilitar el pas per aquest tram, que ara mateix és pràcticament impossible. Llavors hi ha un seguit d'accions, que és primer estudiar la mobilitat en aquesta zona, executar el projecte d'eixamplar en aquest punt i redactar els projectes executius de les solucions aportades per diferents estudis de mobilitat. Bàsicament, aquest punt que és menor de 3 metres, com veieu a la imatge i com sabreu. Sí, hi ha un seguit d'accions que s'han portat a terme ja o que estan planificades o estan en curs d'execució, que les teniu en el document que us han lliurat i per no anar-les repetint les podeu consultar i són aquestes. Sí, hi ha més diapositives. Val. Moltes gràcies. El que volia també destacar, gràcies a les explicacions del David i de les companyes, és que un pla de mobilitat d'alguna manera no és un pla que descrigui mesures concretes per fer amb un calendari determinat, sinó que tot i que en algun cas sí que hi són, però sí, el que descriu un pla d'alguna manera és un pla director, un pla que ens indica que és una guia a futur de cap a on ens agradaria acabar arribant. Per què dic això? Perquè evidentment la societat i les maneres de moure'ns i les maneres de què es mouen les coses amb el temps van canviant. I fa 2 anys, per exemple, o 3, la mobilitat, els repartiments que estem veient, aquí no, però a ciutat sí, de ciclistes que es mouen i porten mercaderies, això no existia. Per tant, ens planteja uns reptes que fa 2 o 3 anys no teníem. Aquí potser les maneres que tindrem de moure'ns en el futur seran potser diferents de les que hi ha ara mateix. Per tant, sí que intentem concretar al màxim, però també s'intenta deixar un cert marge de cintura en el pla de mobilitat perquè pugui ser una eina útil ara i en els següents anys. Ho dic perquè sí que intenta respondre a expectatives que han anat sortint a través de les aportacions al llarg dels últims mesos, però també creiem, des del punt de vista tècnic, que és important tenir aquest marge de flexibilitat del pla de mobilitat, perquè, com he dit, el que pretén ser és sobretot una guia de futur cap on creiem que ha de poder anar la mobilitat del barri i del districte en general. Ara, si us sembla, aprofitant que tenim el David, si teniu preguntes concretes sobre el pla de mobilitat, sobre la feina que s'ha anat fent, aprofitaríem per respondre-les. Bona tarda. El que volia comentar, el tema que per això se no va escreure del tema de la inversió que havia per Barcelona en Comú, va ser dels barris de la muntanya i barris necessitats de Barcelona, a nosaltres per el problema de que Font Sarrià i com tenim molts diners, aquí no se fa cap inversió. Con la qual cosa, igual és hora de crear el districte número 11, Valverde i Tibidabo a les Planes. Perquè si sempre us teniu que fer una comparada amb els que vivim a baix, amb els que vivim aquí dalt, no són les mateixes necessitats,
ni tampoc és el mateix nucli, ni tampoc són la mateixa capacitat econòmica que pot haver-hi a Sarrià o Sant Gervasi. Això és el primer. El segon, també se va comentar, i més a més se va ficar l'exemple de les fonts de Terrassa, que allà el peatge al veïnat lo té gratuït, i això és una reivindicació que ho portem fent totes les associacions d'aquí de la muntanya, que els túnels pels veïns siguessin gratis, ja que tenim totes les molèsties, el soroll que passa a l'autopista i tot, és una demanda reivindicativa de fa dècades. I això doncs, no s'ha comentat en el tema de la mobilitat. Després també s'havia plantejat que dintre de les zones del barri, de cada barri, buscar algun lloc per a ja no només el veïnat, sinó els vehicles que venen de fora a passar el dia amb la família o amb els amics, clar, tenint el problema que hi ha el lloc que hi ha als carrers. Si s'habilitessin unes zones concretes, uns nuclis repartits per als barris, també seria una forma de poder ajudar a que no quedin les coses tan col·lapsades o que no s'aparqui malament i si pugui obstaculitzar els serveis d'emergència. I per últim és el tema de les bicis. Aquí el que tenim és masses bicis. No me refereixo al que no fiqueu les bicis per a ús de nostre, sinó aquí el que tenim són un problema amb els ciclistes, sobretot dies festius i cap de setmana, que tots trobes en direcció contrària, se salten semàforos, se salten línies contínues, vol dir, i no passa res perquè mira, allà dalt o el mossèn Pere Grau no s'està vigilant i està protegint, però aquí se fan barbaritats tant les bicis com les motos. I és un tema que, clar, podrien ficar matrícules a les bicis, al igual que tenen els cotxes la seva matrícula, per a un moment donat poder també nosaltres fer una denúncia a una persona que té tot el dret de poder fer l'ús i poder anar en bici, però en civisme i respectant les noves normatives que són per tots per igual, ells no són els xulos. I això m'agradaria que feu també una campanya divulgativa de civisme, ja no aquí a la muntanya, sinó en general. Gràcies. Hola, jo el primer, la cosa que dic sempre que participo, el primer disbarat és que els meus impostos es paguin a Sarrià Sant Gervasi. I llavors jo sempre dic que jo visc a les faveles de Sarrià Sant Gervasi, per tota la merda, la poca normativa, bla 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 bla, llum, tot, de tot. Però en fi, ho deixo aquí, no? Jo quan sento tot això de Sarrià i tot això se m'emporten els dimonis, perquè aquí no té res, res, res a veure, res. Llavors, jo que, la pregunta era que fa no sé si un any o dos, trobo que va haver-hi una cosa bona sota el meu punt de vista, perquè jo no tinc vehicle, jo vinc a peu de l'estació fins a casa meva, que és aquí baix al carrer Malva, que al final és la Floresta, o sigui que a part de les faveles estem a la perifèria de la perifèria. A l'autobús a mi no em passa ni res, ja tinc una edat i qualsevol dia d'aquest no sé, jo pujo a peu, o sigui que són repetxos, es diuen les planes, però són repetxos. Ni penso, bueno, tinc l'esperança, bueno, l'esperança no la perdo, però penso que no mai passarà el bus per allà i hi haurà una estacioneta, saps? Vull dir que també ho entenc perquè la Costa de Bruc és molt pujada i suposo que igual, però no, perquè per l'altre cantó hi ha pujades molt bèsties i l'autobús puja. Bueno, la pregunta era que fa uns anys, no sé si un o dos, a baix en el centre cívic es va fer una campanya, o bueno, no, només és pels números perquè surtin els paperets polítics, no? Que era que els que anem a peu anéssim amb un mocador, que jo ja el tinc descolorit, i els que anem en cotxe amb un distintiu. Jo mai he vist cap cotxe, cap amb aquest distintiu, perquè et pugin una mica amunt, vagis carregat, perquè jo dic no tinc cotxe, aquí a les Planes no hi ha res, de res, de res, o sigui no hi ha ni una bústia, ni res, ni mercaderies, ni hòsties amb vinagre, o sigui no hi ha res, saps? I clar, la major part de la gent té vehicle, però n'hi ha uns quants, per servidora, que va a peu,
O sigui, no cal que m'arregleu els camins perquè jo la qualsevol me li dono 1000 voltes cada setmana a peu. I el que sobra són ciclistes, vull dir, i per senglars, clar. Però ja dic, una mica d'atenció, una mica de sensibilitat, doneu-vos una volta, aquestes nenes, i doneu-vos una volta per aquí, per les planes. Perquè hi ha carrers que no he vist mai a ningú, ni dels planes, ni del mòbil, ni de l'urban, ni de ne, de res, de res, de res. No, perquè és molt intrínculis, no? Bueno, gràcies. Bona tarda, sóc la Laura de, Cayuela de l'Associació de Veïns de Mas Guimbau Can Castellví. I us vull fer sobre el tema del pla de mobilitat, vull fer dos o tres preguntes. Una. Bueno, la primera no és una pregunta, és una exigència. Per quan tindrem dades reals de la renta per càpita dels barris de muntanya? Llavors, quan sapiguem la renta per càpita real dels nostres barris, podrem fer les valoracions de diferent manera. Això és una cosa que crec que és imprescindible. S'ha demanat reiteradament que es faci aquest estudi, no s'ha fet mai, ho torno a posar sobre la taula per veure si ho aconseguim. Una altra cosa que també és una altra exigència és que es faci un estudi sobre la utilització que podríem fer o que faríem els veïns de les, dels barris de muntanya dels túnels de Vallvidrera, perquè potser en xifres reals resulta que el fet de que la gratuïtat dels túnels pels veïns fos possible és, tampoc serien grans quantitats, perquè potser com no s'ha fet mai aquest estudi tampoc se sap quin cost seria, i potser és un cost tan ridícul que verdaderament seria, us apuntaria un tanto, i desapareixeria la discriminació que tenim els ciutadans de Barcelona que vivim a aquesta banda de la muntanya envers el resta de ciutadans de Barcelona, que per exemple als túnels de la Rovira seria impensable posar-hi un peatge. Després, ai, una altra exigència, vull dir, preguntes em sembla que no, que tots són exigències. Per quan l'estudi de contaminació acústica dels túnels, de l'autopista i de ferrocarrils. Perquè, com deia el Jaume, nosaltres estem, o sigui, pel nostre barri, que és un parc natural, estem, que ens agrada molt viure per la tranquil·litat, estem suportant el soroll constant de vehicles i amb hores punta és un volum considerable de gent que passa pel nostre barri, que paga un peatge i que nosaltres hem de patir això. O sigui que també estaria bé tindre una valoració i veure si és suportable. I he entès que han dit que han fet un estudi de contaminació acústica de Sarrià, Sant Gervasi i de tot el districte i que està dintre dels límits. Però nosaltres pensem que aquí hauria d'haver poder una consideració, no tant per la contaminació acústica que pateixen els ocellets, sinó els que patim els habitants d'aquest barri. I una pregunta. El de l'e-bicing, que a mi em sembla perfecte, no entenc molt bé com podria funcionar, perquè jo, per exemple, vinc a dalt de tot de la muntanya de Mas Guimbau, Can Castellví, i entenc que si jo puc ser usuària d'e-bicing, puc agafar una bicicleta a prop de casa meva i baixar a l'estació, que hi haurà un lloc on podré deixar-la, perquè el dia que, i després de tornada, podré agafar la meva bicicleta al costat de l'estació i pujar fins a casa meva amb bici i deixar-la en un punt. No ho veig. Vull dir, m'agradaria molt que m'ho expliquéssiu com, perquè llavors què passarà? Que jo tindré un punt de deixada de bicicletes a dalt de tot de la muntanya i el que viu a mitja muntanya haurà de pujar fins a dalt de tot a deixar la bicicleta, o tindrà un punt també de recollida a mitja muntanya? Vull dir, jo ho veig certament complicat. Agraeixo la bona voluntat, però és que ho veig complicadíssim. I amb això ja està. Hola, bona tarda. Sí, sóc Salvador Ferran. I volia comentar un parell de coses del pla de mobilitat. Vull dir que el pla de mobilitat, per exemple,
la plaça de Vallvidrera no hi surti, quan és un dels principals problemes que tenim per la mobilitat, no ho entenc. El parc d'atraccions del Tibidabo, un dels principals problemes que tenim per la mobilitat quan vens de la Rabassada i per pujar des de Vallvidrera cap a dalt amb tot el que comporta el transport públic, no ho entenc. Després es miren els barris com coses estanques. Aquí un dels principals problemes que tenim és la carretera de Vallvidrera. Tant de baixada, quan es col·lapsa des de que es va tancar el carrer Vidal i Quadres, tampoc surt en el pla de mobilitat. Vull dir, totes aquestes coses. Vull dir, o el pla de mobilitat es va fer entre setmana i aquí els caps de setmana no es treballa i és quan patim totes les bicicletes, perquè ho mireu des d'un punt de vista de carrils bici. Bueno, però escolta, hi ha una sèrie de punts a la carretera. La carretera no té carril bici i tindria que tindre un carril bici. La quantitat de bicis que es mouen els caps de setmana ja, ara ja és tota la setmana a totes les carreteres. Vull dir, tots en som conscients, vull dir, que no es tracti el pla de mobilitat. Vull dir, em direu que és una altra administració, que això depèn de la Diputació, sempre estem igual. Vull dir, allà, quan estem parlant d'un pla de mobilitat, es té que tindre en compte totes aquestes coses. Hi ha una sèrie de creuaments a les carreteres que és brutal. Vull dir, tindria que haver una prioritat invertida, uns badens, uns guals, no ho sé. Hi ha la sortida, per exemple, del carrer Mont d'Orsà, o sigui, amb la carretera de Vallvidrera a Santa Creu, que és increïble la quantitat de vehicles que hi passen, però a part, vull dir, està entre dues curves, allà hi passen quantitat de gent caminant, bicicletes, cada dia. A Can Cuiàs, tota la gent que ve de Sant Feliu i de Sant Just, no té gairebé visibilitat, la gent creu allà. Vull dir, a la Rabassada ens trobem igual, vull dir, hi ha una sèrie de llocs a Vistarrica, quantitat de gent que travessa les carreteres. A la Curva de les Monges és brutal, vull dir, la quantitat de gent que travessa per aquest. Vull dir, això es té que tindre dintre del pla de mobilitat. Jo entenc que és una cosa que la teniu que incorporar d'alguna manera. Val, res més, gràcies. Hola, jo sóc el Joan, també de Vallvidrera. La veritat és que feia com 5 anys que esperava aquest dia. Perquè des que vaig començar a entrar en aquest món, sempre que hi havia consells de barri, sempre que hi havia reunions i així, i es parlava de temes de mobilitat, sempre es deia, bueno, això el pla de mobilitat ja ho incorporarem. I ens arriba el dia d'avui i ens presenteu un pla de mobilitat on hi ha, aquí n'hi ha 12 propostes incorporades, de les quals crec que 7 diu estudi de millora, i les altres són mesures completes, concretes. Jo entenc que un pla de mobilitat el que s'ha de fer és una diagnosi real de què és tot el barri, explicar quines són les vies d'entrada, quines són les de sortida, com es mou la gent per dins, com es mou la gent per anar a Barcelona, com per anar al Vallès. Tot aquest és un pla molt més complet, no de mesures concretes que ja es poden fer fora del pla. I doncs el que es troba a faltar és una miqueta això, que ens expliqueu què passa en els barris de muntanya, tant els dies de cada dia com els dies festius quan la gent puja. I és així com trobarem les mesures concretes després per poder-hi actuar, perquè si no anem fent pedaços i al final la mobilitat serà exactament igual després de fer tot això que era abans encara, perquè no haurem anat a l'arrel de la qüestió. I després entrar en un punt concret, que és per exemple la reflexió sobre la funcionalitat del bus nocturn, un any ja sembla que ens el vulgueu treure, és la feina que s'ha de fer en aquest pla. Si veieu que no funciona, per què no funciona? Ho heu de mirar. Preguntar-nos per què no funciona, quines mesures s'han fet perquè funcioni, quines es poden fer. No? A mi se m'acudeix ràpid, des de que s'ha posat en marxa el Nitbus no hi ha hagut absolutament cap campanya per promocionar aquest transport. La gent no sap quan passa, d'on surt, quins horaris passa, quins dies passa. Pel grup de WhatsApp dels joves de Vallvidrera constantment s'estan veient, ei, la gent no ho sap. Doncs això és el que s'ha de fer en aquest pla, no? Saber per què està passant. No ens serveix de res que ens poseu un pla de mobilitat que digui s'han d'estudiar, no, és l'objectiu del pla, no? Estudiar perquè no funcionen les coses. Faríem, si us sembla bé, torns de paraules per anar responent pels grups d'intervencions. A veure, clar, la feina tècnica
O sigui, tota la feina aquesta d'estudi de mobilitat, que dels fluxos, de com es mou la gent, dels vehicles amunt i avall, d'inventaris de places de pàrquing, inventaris de tots els elements de les línies d'autobús, de ferrocarrils, tot això s'ha fet. El que passa que avui, evidentment, no es pot explicar un document que té un gruix important amb... O sigui, m'he intentat explicar el pla de mobilitat del districte, especificant el barri, però evidentment creiem que hem de poder contextualitzar a districte perquè ens trobem al districte. Hem intentat baixar al màxim amb les diferents inquietuds que hi ha al barri pel que fa als diferents aportacions que han anat sortint en els diferents àmbits, de la millor manera possible. En aquest sentit, remarco el que he dit abans. Aquí s'ha dit que no hi ha aquesta mesura, no hi ha aquesta altra, però pel que ens han explicat, i ara intentarem explicar d'una manera millor, és que en les línies generals de barri moltes d'aquestes preocupacions sí que hi són i sí que es tenen en compte i sí que es treballaran en el futur. I aquesta és una de les... El que suposa un pla de mobilitat és un esforç de síntesi, perquè sigui una eina útil pel futur. Sense aquesta síntesi que ens marca les línies bàsiques cap on creiem que s'ha d'encaminar la mobilitat del districte i dels diferents barris, doncs és complicat, perquè com he dit abans, doncs partíem de la Generalitat del Pla de Mobilitat de Ciutat, que era molt general, i també partíem de les demandes concretes, microconcretes, i casar aquestes dues vessants doncs és la cosa complicada i que ha suposat tot un repte tècnic, perquè era el primer cop que es feia. Vull dir, aquest pla de mobilitat s'està fent amb la millor de les intencions per donar resposta al màxim de les aportacions i inquietuds que han anat sorgint al llarg dels mesos i anys. A veure... Sí, i en aquest context donaria pas un altre cop al David perquè expliqui una mica més no?, en profunditat. És el primer cop que vingui al Consell i potser aquests temes ja s'han tractat, demano disculpes, sí? Si ho repeteixo. I jo visc a l'Ideal Pavillon, a Vallvidrera, i aleshores el diumenge veiem com de Vallvidrera al Tibidabo es fan unes caravanes, sobretot el diumenge, de cotxes amunt i avall, amb famílies i amb nens. I des de la cuina sempre pensem, si hi ha un incendi, com ho faran per sortir? Com ho faran els bombers que estan al meu carrer per sortir? Jo no puc sortir amb cotxe. És impossible, més igual perquè vaig caminant quasi sempre, però en última instància jo no podria fer-ho, no? Amb volància o el que sigui. Dic incendi o podria ser qualsevol altra desgràcia. No? Aquesta seria la primera cosa i voldria saber si s'ha fet un estudi sobre això, que trobo que és molt, molt important. El segon, i em consta que l'associació de veïns i molts veïns ho han comentat, són les carreres continuades de cotxes i motos per la carretera de Vallvidrera a Barcelona i per la rebassada per la matinada. És un perill anar per allà. Per desgràcia, perquè no veiem cap mal a ningú, es maten. Però, clar, sincerament, és molt pitjor que em mori jo, que no he fet res. No? Per tant, és un tema que s'hauria de tractar. Hem trucat a la Guàrdia Urbana diu que són només dues patrulles per no sé quants barris i que és, també els és impossible controlar la situació. I parlo d'anys, de tal forma que aquest any hem decidit passar calor i tancar finestres perquè tampoc dormim. Moltes gràcies. Gràcies, bona tarda. Soc Jesús Escardó, de l'Associació de Veïns i Cultural del Sanatori. David, els barris de muntanya hem vist que són peculiars, perquè tu també ens ho has dit, no? Sí. La pregunta és, s'ha fet un estudi específic dels nostres barris de muntanya? Quan vam fer una reunió al casal, al Centre Cívic de Vallvidrera, no? Vam recollir allà un grapat de suggeriments, sí. No sé si estan tots recollits, perquè doncs, bueno, jo veig que ens falten coses. A veure,
Primer, per exemple, el tema de les busos de barri, és molt genèric el que dèieu. Aquí hi ha moltes queixes sobre horaris dels autobusos, sobre la parada del Casal. Aquí tenim un punt que dius tu de sociabilització, que és el Casal de Barri, i no tenim una parada d'autobús de barri aquí, i això no ho he vist per cap puesto. No? Crec que els busos de barri s'han de recolzar més, hauríem de tenir més fluïdesa, potser s'ha d'estudiar si hem de tenir més línies, ho sento, per la part de l'Ajuntament. S'ha d'estudiar si s'han d'elèctrics, perquè l'únic que tenim és això per connectar-nos amb els ferrocarrils de Catalunya. És l'única mobilitat que tenim. No tenim xarxa actual d'autobusos, no tenim bicing elèctric, que ojalà les poseu en parades, com deia la Cayola, a dalt i al mig, a mi em sembla bé, no cal que siguin macroparades, que siguin petites, però que tothom tingui accés, em sembla molt bé, però que tampoc tenim taxis. Doncs llavors estem venuts, o és cotxe, o és caminar, o és bus de barri. Des que el bus de barri doncs, baixa la freqüència, doncs, també va menys gent, clar, és el que deia també el Joan, si no hi ha una força publicitat, si no hi ha una, també passa que aquestes coses, no? Que s'oblida la gent que allò funciona. No, no veig direccions úniques de carrers que es van dir, el tema de pacificació de trànsit rodat, bueno, s'ha fet alguna cosa, però hi ha un eix que és des de la carretera de la Rabassada fins a la carretera de Vallvidrera, Sant Cugat, pel mig del barri, que bueno, ja passen molts cotxes perquè van a deixar el cotxe allà a buscar els ferrocarrils i van a molta velocitat, sobretot a les entrades del barri i després a l'últim tram del carrer Major del Rectoret. Després, no, tampoc s'ha parlat de quina implicació ha de tenir l'ampliació de la zona 1 dels ferrocarrils fins a Rubí, que és el que demanàvem nosaltres, i només, si més no fins a Sant Cugat, o si més no la nova implementació d'aquestes noves tarifes per quilòmetres i no sé què, però clar, això també ens impactaria molt perquè es deixaria molt més esponjat el que és el tràfic rodat pel nostre barri. S'ha parlat aquí de peatge zero pels veïns del barri. Jo crec que el peatge zero ha de ser per tothom. Vull dir, el que s'ha de fer és treure aquest peatge. Si traiem aquest peatge, molt menys cotxes per la carretera de Vallvidrera, molt més follon als matins, etc. Molta més menys necessitat de passar per tots aquests barris de muntanya. O sigui que la nostra petició no seria peatge zero pels barris, sinó que seria peatge zero per tothom, que ja està bé, la caixa podria ja deixar una mica anar. I després em sobta que es parli d'això del punt de socialització del mercat de Vallvidrera, em fa l'efecte que s'ha pensat que el mercat de Vallvidrera funciona com a mercat municipal d'abastes, no? Va, molt bé, doncs llavors ja callo per no fotre la pota. Gràcies. Abans de continuar amb les dues últimes intervencions sobre aquest tema, ens agradaria remarcar un cop més la intencionalitat del pla de mobilitat. És a dir, s'ha intentat tenir presents la majoria o la immensa majoria de totes aquestes aportacions concretes, però evidentment un pla de mobilitat no solucionarà totes i cadascuna d'aquestes demandes, aportacions, sinó que, com he dit, és una guia que sí que es respon a demandes concretes, però també dibuixa unes línies d'actuació genèriques que ens han de permetre doncs, millorar ara i en el futur la mobilitat en general. És a dir, No sé si m'acabo d'explicar bé o no, però o sigui, un pla de mobilitat no és un pla de resposta a totes i cadascuna de les aportacions, sinó una guia de treball que ens ha de permetre d'ara en el futur tenir una millor mobilitat per el districte i els diferents barris en concret. I en aquest context, aplicant aquestes línies d'actuació generals, se'n dibuixen
diverses, concretes, que sí que donen resposta a algunes o al màxim nombre possible de les respostes concretes. Però la intencionalitat no és anar a respondre totes i cadascuna d'aquestes, sinó dibuixar una línia de treball, una guia de futur que ens permeti millorar la mobilitat. No sé si m'he acabat d'explicar bé. Aquesta és la intencionalitat. Hola, bones tardes, José Luis Lorente, president de l'Associació de Veïns de Can Rectoret. Bueno, tu portes 5 anys, hi ha alguns que portem 10, per no dir més, i estem igual. A veure, les qüestions ja de principi. Això estava recollit, la sol·licitud nostra, perquè se fes un pla de mobilitat, estava en el pla de futur. I aquest pla de futur era un treball, que us ho torno a recordar, que era la manera com totes les associacions de veïns i els diversos partits polítics en teníem una sèrie de problemes. I un d'ells era el pla de futur per el Tibidabo Vall de les Planes. I aquí estem decebuts. No, no acceptarem aquesta xapussa. Això ho dic jo. Això és un afegitó a un pla del districte on havíeu afegit. Sapigueu que de 96 pàgines hi ha 6 que fan referència aquí, quan teniu que saber que aquest barri no té res a veure amb un barri diguem, de la ciutat, en absolut. Sou pioners, jo recullo algunes coses, pioners no sé en què, perquè aquí, en el 2008, es va fer un pla de mobilitat. Per cert, que havent la participació de les diverses associacions de veïns dels veïns, havia moltes coses que tenien que millorar, i era molt millor que aquest. I el que nosaltres demanàvem era un pla de mobilitat de Tibidabo, va dir les Planes. Jo crec que si haguéssiu arrencat amb el que s'ha comentat avui, haguéssim avançat més. Segon tema, se parla de metodologia. No? Aquest és el problema. La metodologia no és agafar i uns pòsits i aquí fem una reunió i cadascú posa fa microdemandes. No, no. A més, us diré una cosa, l'associació de veïns nostres va anar-hi i va participar en tot aquest procés perquè no diguéssiu que no, no s'ha recollit. Aquest no és el sistema. El sistema és fer cas als veïns. Allò que deien del poble, però sin el poble no amb el poble. Aquí mateix, jo el que he sentit a tots plegats, és que hi ha moltes coses que si haguéssiu escoltat i ara convencéssiu a fer un pla, i un pla dedicant-li diners, perquè una de les coses que flota aquí és la qüestió econòmica, evidentment. Un pla de mobilitat, que aquests senyors, que jo no diré tècnicament com ho tenen que fer ni entrarem, que tinguin una disponibilitat econòmica per fer un pla de mobilitat, dedicar-li el temps, escoltar als veïns, escoltar a les associacions, a totes, que tenim molt que dir, jo crec que ja seria un document que hagués avançat molt més. Però clar, és un document que arranca d'uns senyors que posen uns posis amb tot el respecte, que tenen tot el dret a participar, tot el dret. Però, dues coses, diners, un treball com cal, i segona, dedicat a nosaltres, perquè clar, amb tot el respecte, s'haveu parlat de coses que la gent aquí, de què estan parlant? Nosaltres tenim una sèrie de problemes molt concrets. Mala sort, doncs ho sento, busqueu els diners. Nosaltres som un barri que és urbà, perquè tenim les cases, estem en un municipi urbà, però som de muntanya. I la solució als nostres problemes són solucions que tenen que ser fetes precisament per nosaltres, perquè són molt, molt diferents. Per tant, tot això jo ho sento. Ja que, si us vull dir, aquí se va fer una inversió en biones, no havien demanat ningú i no es vam omplir de biones. No, no diem que no, però potser hi haurà que respectar que la velocitat de 20 se compleixi. I s'ha omplert carrers de planxes que està preparada per anar 120. Després, durant una època es va pintar els carrers, que ara estan ja despintats, perquè les voreres aquí, per un tema urbanístic, són de la mateixa plataforma que el carrer. Bueno, se pintava de vermell perquè en les primeres èpoques aquests carrers estaven pintats de gris. Bueno, tota una sèrie de qüestions que hi ha. Aquí hi ha un senyor que ha parlat de seguretat. Bueno, clar, és que a veure, la mobilitat és un problema. Si tenim els carrers que un dia el cotxe de bombers, i això ho coneix la Guàrdia Urbana, i si estiguessin els bombers, en molts carrers un diumenge, quan, com deia un company, hi ha una festa en un lloc, no poden passar els camions de bombers.
Què diem? Ara, no sé, una passarel·la, bueno, de la passarel·la, deixem-ho. El pont del Rectoret d'entrada. Sabeu que tenim un problema amb l'Ilenau. L'Ilenau és un centre que nosaltres hem apujat sempre per la seva diguem, especialitat. I en canvi, se te queden els autobús, tota la gent que va a portar el col·legi a les 9, quantes vegades l'heu trobat en autobusos que estan allí plantats al mig perquè no poden girar el pont del Rectoret? Tot això que estem dient, pensa que no és que siguin molts gestos, és que portem 10 anys demanant-ho. Compteu amb nosaltres, arrenqueu com metodologia què pensem totes aquestes associacions de veïns. No nosaltres, som molt petits, i tots. Aquí s'ha dit la plaça de Vallvidrera, la capitalitat. Si comences a parlar de capitalitat, hem de parlar de la plaça de Vallvidrera, és el centre neuràlgic d'aquests barris. Per tant, jo la veritat, s'ha perdut una oportunitat i què vols que us digui, pues feu el que pugueu, o el que sigui. Gràcies. Bones, jo em dic Nacho, soc del Sanatori també. Segurament comparteixo i pateixo el mateix anuig com veí de tot el que s'ha denunciat avui. El que sí vull dir és que a mi m'agrada més construir que destruir, no? Vull dir, comparteixo totes aquestes mancances. La primera mancança o el primer que ens té sotmesos, i d'aquí a més és molt, molt actual, no? Fan una línia, aleshores tu ets d'aquest país o d'aquest territori o d'aquest districte i tu ets d'aquest altre, perquè s'ha d'ordenar. En el moment que s'ordena, si aquesta casa per pla parcial queda fora, il·legal. Si està dins, és legal. Aquí ja tenim un problema. I podem continuar. Podem continuar en el moment que arriba l'hivern i jo caminant a l'escola tinc 20 minuts, però el nen que ve de la plaça de Sarrià puja amb un vagó reservat i arriba a l'escola abans que jo, perquè jo no tinc bus. Són realitats molt diferents, no? I crec, recolzo la idea del pla de mobilitat, crec que és era una necessitat innovadora. Jo li veig la voluntat per part del districte i dels tècnics d'apropar-se al veí. Penso que potser el que ha mancat i el punt fort d'aquest pla de mobilitat serà l'adequació del treball entre el veí i el tècnic, la quantitat d'hores que compartim, vull dir, no és una reunió i ens trobem, i en aquella reunió, si estem lúcids, doncs denunciem tres carències del barri, no? Però avui que són més, quantes n'han sortit? I totes són reals, totes les patim tots. Aleshores, transmetre això del veí cap al tècnic crec que és vital, vull dir, és l'èxit d'aquest pla de mobilitat. Comparteixo la necessitat de fer síntesis, vull dir, un pla de mobilitat ha de vetllar perquè el peató tingui la seva seguretat, perquè no hi hagi fricció, perquè hi hagi... En fi, tot això són valors molt coherents, la idea és bona, la idea del diagnosi és bona, però manca potser més comunicació, més denúncia del veí, més recull de part dels tècnics, no? Simplement dir això, vull dir, anem a construir, jo trobo molt bé i tenir aquest espai per poder-ho dir. I m'agrada dir-ho així, no estic content, com gairebé penso que tots els que estem aquí, però sí que vull tenir un barri de muntanya millor. I per això, com a tècnics, crec que hem de deixar la línia divisòria de banda. Són realitats completament diferents. Les rendes, el que sigui, vull dir, un camió de bombers s'emporta aquí un cable de llum o de telèfon i el veí es queda una setmana perquè fins que tingui línia, ara quan et quedes sense línia, aleshores ja sí, algun veí truca i venen, però si no igual és una setmana. Vull dir, són realitats diferents i crec que jo com a veí us demano als tècnics, si us plau, feu l'esforç de considerar els barris de muntanya molt amb una especificitat fora de l'urbanisme que té la resta del districte. Som de Sarrià Sant Gervasi, és així, però tenim una realitat molt diferent en tots els aspectes. Vull dir, torno a dir, sintetitzem, necessitem infraestructures, un punt de trobada, tot això em sembla molt bé, però anem-ho a construir aquí, perquè a baix és molt més fàcil, aquí és on és difícil. Gràcies. Bueno, jo crec que aquí s'ha dit quasi tot.
hi ha més coses per demanar. Jo potser que ara el tècnic li un apunt més d'una cosa a apuntar-se, i és que parleu de les entrades del barri des de baix, però i les de Sant Cugat? Que per què? Cuidado, aquí tenim entrades del barri molt importants per la banda de Sant Cugat, i sortides. Són sortides del barri que passen per Sant Cugat i el que és pitjor, acaben a Gràcia, amb la qual acaben en un altre districte. El qual el pastel ja suposo que deu ser per vosaltres horrorós. Però bueno, bé, deixant a part d'això aquest matís, jo realment em deixeu preocupat. I abans, quan comentaves tu el que era el pla de viabilitat i que ho teníem que prendre com una eina de futur, jo et deia, et feia amb el cap que sí, que t'entenc perfectament el que dius. Tens tota la raó del món. La meva pregunta és, quin futur tenim? Perquè som, el que deia abans, les xaboles de Sarrià, no sé qui ho ha dit, les faveles de Sarrià. Mentre, quan es reparteixin els calés pels barris, a qui es consideri el districte, i com que som els que tenim més alt la renta per càpita, se'ns assignin menys calés, i això ha passat ara, no fa gaire, amb vosaltres manant a l'Ajuntament. Mentre això sigui així, ho tenim fotut. I mentre no hi hagi ningú a l'Ajuntament, que això és el que més em preocupa, que es rebel·li contra això, encara em preocupa més. Perquè clar, nosaltres aquí podem tenir la nostra opinió, i veure el d'allò, però us veig a vosaltres els regidors, que teòricament sou els que ens heu de defensar, i jo no veig a ningú que s'aixequi i digui que aquests senyors han d'anar d'una altra manera. No ho he vist mai. Acostumo a anar a quasi tots els plens, i tu ho saps perquè ets a vist més d'una vegada allà. No ho he vist mai. El poc que he vist referent als nostres barris de muntanya en el ple de l'Ajuntament, senzillament us ho heu passat pel forro. Fa més d'un any es va aprovar a fer una comissió per estudiar el tema dels afectats, tothom va aprovar-ho amb majoria absoluta i encara no s'ha ni començat. Però tot el que fa referència al nostre barri, sí, votem, hòstia, aquests nois tenen raó, tu, hauríem de fer això. Re. Quan dic re. I això sí que em preocupa. Llavors, que tu em parlis del futur, quin futur? Si no en tenim de futur. Si els nostres representants no defensen el nostre futur, què hem de fer nosaltres? Sortir al carrer a defensar-lo? Sembla que no és això, eh? Per això votem, per això us paguem. I no hi ha ningú que ho digui. Jo no he vist mai a ningú en el ple que digui, senyors, els dels barris de muntanya, això els hi haurien de mirar bé. Jo no ho he vist mai. I quan ho hem vist i algú s'ha votat, al cap d'un any ningú ha fet res. Això era tot el que volia dir. Gràcies. Buenas tardes. A ver, yo soy aquí vecino del rectoret. Algunas cosas, las expuse por escrito, pero vale la pena dejarlas. A ver, yo vengo de Argentina y sé lo que es el tercer mundo, y cuando voy con el coche por estas calles, veo, hay tres realidades diferentes. Primer mundo, segundo mundo y tercer mundo. Yo no sé, francamente, qué tienen contemplado en relación a esto, porque hay calles que son francamente patéticas, o sea, los coches ahí se destrozan. Yo no sé si ustedes van por las calles, no van por las calles, no lo sé. Pero hay calles que realmente están pidiendo a gritos asfalto. O sea, no es una cosa muy plan de movilidad, historias raras. Asfalto, solo eso, asfalto. Espejos para las curvas. La cantidad de veces que la gente viene a cualquier velocidad en estas curvas tan cerradas que no se ve absolutamente nada y uno se está a punto de pegársela porque la gente viene a cualquier velocidad, es impresionante. Espejos. ¿Cuánto puede costar poner 10 espejos en las curvas más complicadas de aquí? No demasiado, francamente. No hace falta... En fin. Otro tema, el tema aparcamiento en la estación de Las Planas. Yo no sé qué está pasando, pero cada día hay más coches. ¿De dónde vienen los coches? No lo sé. Pero, bueno, digamos, habría que tener algo, o sea, no hay más parkings y en teoría está prohibido aparcar por todo ahí, porque están, digamos, estamos aparcando sobre camino de peatones. A veces viene la Guardia Urbana, multa,
a veces no viene y no multa, pero el hecho es que hay una ilegalidad clarísima y porque cada vez hay más coches. Entonces, claro, ¿qué se hace con eso? Y el último tema que no se mencionó, pero también me preocupa, que no es estrictamente movilidad, pero que tiene que ver con la movilidad. Hace poco un vecino mío, vinieron unos ladrones, le tiraron la puerta abajo y resulta que llamé a los mozos y los mozos tardaron 25 minutos. 25 minutos. Y me dijeron, ustedes tienen que pedir que nosotros tengamos un destacamento aquí en la montaña. Porque nosotros venimos de la diagonal y venimos cuando venimos y con el tránsito que encontramos. Entonces, esto tiene que ver con la movilidad, pero también con la seguridad. A veure, no amaguem el cap sota l'ala, ni molt menys. Bueno, estem aquí per escoltar i nosaltres intentem fer, en la mesura de les nostres possibilitats, el màxim que podem. I això us ho garantim. Vull dir, estem aquí perquè creiem que hi hem de ser, perquè és la nostra obligació i perquè bueno, és la nostra feina. Això no vol dir que ens la prenguem ni molt menys a la lleugera. Tenim molts temes, a la muntanya n'hi ha molts, a la resta del districte també n'hi ha molts altres, i el fet aquest que dieu que no hem batallat per tenir més recursos, això, la realitat és que tenim un districte infradotat, però pressupostàriament, però el que sí que és cert és que nosaltres ho hem demanat i hem reiterat moltes vegades, no sé quantes vegades, no les conto, però moltes, sisplau, tingueu-nos presents perquè la gestió del districte diàriament necessita més recursos dels que té actualment. Per tant, podem entendre el vostre malestar, però també creiem que hem de posar sobre la taula que nosaltres fem la feina de la millor manera possible, intentem tenir sempre les orelles posades a tot arreu i també la boca a altres llocs per demanar doncs, tot allò que faci falta. Dit això, el pla de mobilitat, si per alguna cosa ha de servir, també és per precisament coordinar les diferents àrees de l'Ajuntament, sobretot mobilitat districte. Vull dir que aquí, a l'hora de fer el pla de mobilitat, hi ha hagut el treball també de l'àrea de mobilitat. Per tant, la força que té un document com un pla de mobilitat és que em posa sobre la taula que hi ha un problema que cal resoldre al districte, i sobretot aquí al districte, que com hem vist, malgrat vosaltres digueu que no ens interessen les dades de districte, crec que són rellevants des del punt de vista que posa sobre la taula una sèrie de problemàtiques que no es donen a altres zones de la ciutat, i que, perquè si no, en tots els districtes s'estarien fent plans de mobilitat, i no, resulta que el nostre, i a uns altres dos, que ara no recordo quins són, doncs la mobilitat és especialment complexa i per això es fa el pla de mobilitat. Vull dir que això també suposa la coordinació entre districte i l'àrea de mobilitat i això posa sobre la taula un problema a resoldre en el futur. I per tant, tenir un pla de mobilitat el que suposa també és ja des d'ara dir que, i començar a insistir que es faci una reserva específica per tenir més recursos per resoldre els problemes concrets de mobilitat. Això que dèieu, doncs si no tinguéssim un pla de mobilitat semblaria com que aquest problema doncs, no existeix i que amb les dinàmiques que s'han anat fent fins ara doncs, podríem anar solucionant. Però no, com dèiem, el que està servint el pla de mobilitat ja és per preparar les inversions futures i en aquest sentit una partida concreta per anar implementant molts d'aquests projectes. I sobre molts d'aquests elements concrets, aportacions, demandes que s'han anat comentant que no existeixen o que no s'han tingut en compte, bueno, doncs jo ara aquí deixaria la paraula al David un altre cop que crec que ho podrà explicar sí. Una mica amb més detall. Sí, jo volia, reprenent això que dius, m'agradaria dir una cosa. El pla de mobilitat del barri ha tingut en compte les propostes... El pla de mobilitat ha tingut en compte les propostes que realment es poden fer
i es poden fer, aquestes que estan posades aquí es poden fer directament. Sí que hi ha més de 40 propostes que es van recollir de sentits únics als diferents barris, el tema de la plaça Vallvidrera, que tenim una altra fitxa que desenvolupa, però són fitxes que encara no les podem dir que es farà directe, que es faran, perquè són fitxes que estan dintre del pla, però que no les podem dir. Escolta, és que farem sentits únics al barri de X? No ho podem dir perquè encara no sabem segur si seran aquests sentits o seran nosaltres. Per això deia que dintre de les línies estratègiques del districte, per exemple, el tema d'incrementar l'electricitat a peu entre els diferents barris. Hi havia un senyor que ens deia, és que la sortida de Montdorçà, la cruïlla de... Hi ha diferents cruïlles que no tenen visibilitat. Doncs totes aquestes qüestions estan incloses dintre d'aquestes fitxes, que són més generals. Però la idea és que no ens podem comprometre a explicar una cosa que després no la veieu feta. Vale? Per tant, nosaltres el que hem explicat avui és el que realment es podrà fer dintre de poc. S'està fent segur que es farà. Hi ha altres coses que es faran. Per exemple, un senyor m'estava parlant de la plaça Vallvidrera. Sí, la participació va sortir a la plaça Vallvidrera com un problema important. S'han analitzat diferents formes d'ordenar la plaça Vallvidrera, però no tenim cap encara la conclusió. Per tant, no es pot presentar com una cosa del pla si no la tenim. També hi ha molta gent que diu, no és un pla de mobilitat del barri. No és un pla de mobilitat del barri, és un pla de mobilitat del districte. I hem intentat aprofundir el màxim possible als barris, però dintre del marc del districte. Per això hem començat explicant el tema del districte. Bé? El tema de la bicicleta, algú ha dit, no, és que no podem posar e-bicings a tal. No, és que no és aquesta l'idea. L'estratègia és combinar l'e-bicing amb el foment de la bicicleta elèctrica. Hi ha una de les línies que he anat directament al barri, però una de les línies d'actuació de dintre del districte, que és el tema d'ajuda a la compra de bicicletes elèctriques. És a dir, el districte posarà, això és una cosa que està dintre del districte, el districte posarà a disposició d'una determinada forma, és a dir, no tothom podrà accedir, és a dir, hi ha una determinada forma en què hi hagi la possibilitat de que la gent pugui accedir a una bicicleta elèctrica i fer aquesta connexió amb l'estació a través de la seva pròpia bicicleta. Vale? El tema del bus de barri, és veritat, el bus de barri, tal com si llegiu el document que us hem enviat, presenta unes disfuncions que tothom les veu. El que passa que el que no sabem és si la solució és més bus de barri o la solució és el bus a la demanda o el transport a la demanda. Vale? Perquè el bus de barri és una inversió que s'ha de valorar i no podem dir aquí no, es farà una lista de burra, no, perquè requereix una inversió que no sabem si la tindrem. També sabeu que dintre d'un any hi haurà un procés electoral nou. Per tant, clar, com podem dir ara una cosa si després hi ha un canvi de govern? Tenim la seguretat que això que hem dit es farà i s'estudiarà tota la resta, perquè de totes les propostes s'han fet fitxes. Hi ha una fitxa, de cadascuna de les coses hi ha una fitxa que diu si és viable, si no és viable i les possibilitats d'executar-la. Vale? Més coses. Si hi ha temes de seguretat, que dintre, clar, el tema de seguretat viària és un tema important i aquí la Guàrdia Urbana també ens ha ajudat dintre del pla per intentar millorar el tema de seguretat viària en tots els aspectes. Per això hi ha una de les actuacions a nivell de districte que és assegurar la seguretat viària en tots els desplaçaments. Vale? És un marc molt gran, no és tan detall com potser us agradaria, però és aquest marc el que tenim dintre de tot el districte, no del barri. Eh? També s'han demanat temes de competències que no són del és a dir, el tema del peatge. Vale, sí, el peatge, ojalà poguéssim nosaltres des de la nostra pla dir que s'elimini el peatge. El que sí que podem dir és que demanar a, com hem fet amb el tema de la línia 9, demanar a l'administració o a l'ATM doncs, impulsar doncs, aquest tipus d'actuacions que són a nivell macro, a nivell de districte. No podem fer, o el que podem fer és doncs, fer una carta o fer alguna sol·licitud perquè això es pugui desenvolupar. No sé, hi ha hagut moltíssimes coses. No sé, sí, el tema, sí. No sé, bàsicament que de veritat que tot el que va sortir se'ns va treballar i que el que presentem avui és realment el que podem dir que es tirarà endavant en breu, en un període proper de temps. No sé si m'ha explicat. Jo abans d'anar tancant el tema, si no hi ha cap intervenció més, m'agradaria dir una cosa o afegir alguna cosa a tot el que ja s'ha dit, sobretot quan el Lorente ha dit que el pla de mobilitat era una xapuça. És la meva obligació posar en valor tota la feina i tota la tasca que tant les empreses que han participat del desenvolupament d'aquest projecte com l'equip tècnic del districte doncs han fet un esforç molt gran per ordenar doncs tots els processos.
Jo crec que, mira, no ho volia dir, però jo fa relativament poc que he vingut a treballar al districte i us puc dir que aquesta sensibilitat per la muntanya hi és, tant per part de l'equip polític com per part de l'equip tècnic. Ho podem fer millor o pitjor, però la sensibilitat i el coneixement de la vostra especificitat hi és. Ara, també és complexa. Molt complexa. Vull dir que en som molt sensibles, en som coneixedors i aixequem el braç sempre que podem. Sarrià és un lloc molt viu, molta gent, hi ha moltes línies, molts carrers. Home, aquí, contenidors aquí no en tenim de reciclatge, molt reciclat, molt reciclat. La contaminació atmosfèrica, aquí sembla que queda igual, perquè es podria fer el del bus, clar, hi ha tres línies de bus, que són deficitàries. Per què són deficitàries? Perquè no hi va gent. I per què no hi va gent? Doncs perquè els horaris no quadren amb res. I això fa molts anys que està aquí. I sempre ho demanem, i sigui ATM o qui sigui, no se soluciona. I llavors anem demanant i sempre hi ha llargues o... Doncs jo crec que el pla de mobilitat, que segurament que es podrà millorar i d'ara en endavant, és una bona eina i un bon punt de partida per ordenar totes aquestes demandes. Perquè a vegades que les demandes et vinguin de consell de barri en consell de barri o a través dels tècnics, doncs no s'ordenen o no es prioritzen de la millor manera. I jo crec sincerament que aquest pla de mobilitat ens pot servir de molt d'ara en endavant. I si us sembla, no? Donaríem per tancada. Una altra cosa. No, jo vull afegir una altra cosa sobre algunes... A veure, el bus de barri que no passa, que és ineficient, que es fa servir per poques persones, bueno, això no només passa aquí, com s'ha explicat, passa en general al districte i a la ciutat. Llavors, el tema dels busos de barri està sobre la taula i la intenció és poder-lo revisar en els propers mesos. I en aquest context ja hem començat a fer els primers contactes amb Sant Cugat per compartir experiències. Ells també tenen els mateixos problemes pel que fa als busos de barri. Tenen diverses línies i algunes doncs veuen que funcionen poc i malament. Llavors estan pensant precisament una mica una estratègia semblant a aquesta que hem comentat del transport a demanda. Llavors això vam dir, ostres, això ens interessa i la intenció és poder continuar aquestes trobades per anar intercanviant punts de vista i avançar conjuntament en aquest sentit. Què més? Bueno, Sí, només volia remarcar aquest tema dels busos, que és un tema sensible i que ens el tenim present i que ja l'hem començat a tractar precisament amb Sant Cugat també perquè té problemes semblants. Que això seria una mica tot. Sí que és veritat que teniu a vegades voluntat i us preocupeu. Ja no tiraré la pedra sobre el districte. Penseu que la inversió, per el districte, és el més petit que hi ha a tota Barcelona, con lo qual el problema gros lo tenim con l'Ajuntament de Barcelona, con l'equip de govern i los que estiguin apoyant o fent oposició a l'equip de govern.
Però el problema greu, que moltes vegades es tiren les coses endarrere o, ostres, farem Balmes millor que això, és la Casa Gran. En aquest sentit és per tots els barris que configuren el districte. I un apunt més a la Laura, que parlava d'exigències, n'hi ha una en concret, prenem nota de tot el que ens has demanat, però n'hi ha una que m'agrada, no tinc la resposta allò al detall, però ens demanava si hi havia dades sobre la renta per càpita dels barris de muntanya. Tenim constància de que sí, que hi ha algun estudi fet, vam tenir una reunió ara fa relativament poc, no et puc dir exactament el què, però agafo l'exigència i ho vindrem. Vale? Vinga, aviam si ho aconseguim. Bueno, pues passaríem al... De què? Del bus. Venim del tema esquimbal, que arriba fins a la meva muntanya. Vale? Arribar a Castellví, a la Masia, és molt complicat, perquè són 700 metres, 800 metres de recorregut. Ara, que ara les llums, no sé si han fet un acord amb Molins de Reis, han portat la línia d'aquí, però si el tros aquest es va il·luminar, el camió de bombers ha passat aquesta setmana, avui ha passat, ha passat dimecres, vull dir que per maniobrabilitat no té problema. En canvi, en lloc veïns i veïnes, perquè tenen tres fills, amb el casito, i la muntanyeta aquesta i la puxadeta, pues, a part de que es mentalitza molt per agafar el bus. Perquè només és accés a la parada de bus, pues, un quart d'hora, tranquil·lament, 20 minuts caminant per muntanya. I precisament és on hi ha més veïns. Sí. Que no és muntanya, vull dir, en canvi, el Castellví és el nucli de pràcticament de tota la veïnat. Aquesta, jo he caigut dos vegades per la muntanya, ho vam començar, el del bus era de nit, sense llum, vaig reclamar de llum, i gràcies a Déu, pues, creu que hem escoltat. Però bueno, si m'anava una mica més, vull dir que si el bus arribés a Castellví, un problema més. Bueno. Perquè en minuts són dos minuts, el recorregut d'autobús, caminant. Bueno, sobre temes de recorregut, de bus, un altre element que posem sobre la taula és que properament tindrem una reunió amb TMB per parlar de diferents aspectes. Aquest ens l'apuntem per comentar-lo, però també hem de dir que els canvis de recorregut sovint són complicats per temes tècnics de la dinàmica pròpia de TMB. En tot cas, ens apuntem a aquest tema, el comentarem, i si no pot ser, doncs, ho comentarem. I el que sí que hem de posar també sobre la taula és aquesta millora pel que fa a la caminabilitat, no? amb l'enllumenat que hi haurà properament. I bueno, que a poc anem fent barri i d'això. De totes maneres, el problema radical de la majoria dels veïns el tenim amb el pla parcial. És un càncer de 30 anys d'antiguitat i que bueno, nosaltres és que parlo per mi. Sí, aquest tema... Però és que la il·lusió, perquè ens fiquen junts, per estar-hi millor, per estar-hi i tal, però sempre tenim a la gobi de dir, què passarà amb nosaltres? Bueno, aquest tema, responent ja en el senyor que deia la reunió amb els d'això, amb els que es va votar, es va aprovar, en som conscients. També el que passa que fer reunions sense tenir uns materials elaborats i més o menys per portar a debat, tampoc volem... No, el que passa que sí que com deia, anem insistint sobre que aquest tema fa massa temps que dura. També l'hem... Clar, aquest tema no és competència directa del districte, és de l'àrea d'urbanisme. L'hem insistit també nombroses vegades que sisplau, que el posem i que el posem a debat i comencem a treballar-lo bé. El mandat anterior va haver un intent, no va funcionar. Aquest estem treballant, potser no tan directament, en una altra línia per resoldre uns problemes que han sorgit últimament. Llavors, és un tema molt complex, que tenim molts fronts oberts en aquest sentit i que els... Sí. Sí. Però aquest comentari ens el... Això que dius tu,
Podem assentar-nos un dia, crec que no és ara el moment de parlar, perquè l'última ple plenari que jo vaig estar i que em vam parlar, que encara no estava, encara hi havia el mòdul, es va dir que era igual, que estigués com estigués, ens assentaríem a parlar-ne. Perquè jo vaig dir, home, potser entre tots tenim més idees que només els tècnics. Potser, coi, nosaltres vivim aquí, potser nosaltres podem aportar alguna cosa. I a mi se'm va dir, tens raó, hem de muntar una reunió, ens anem de sentar per parlar-ne entre tots, no per, o sigui, per buscar solucions, per consensuar coses. Això se'm va dir, potser fa, doncs mira, que hi havia el mòdul, imagina. Què s'ha fet? Doncs seguim sortint amb el mateix problema. Que és el mateix que dèieu abans, és a dir, Sarrià, Sant Gervasi, aquí dalt, i tu deies, és que és molt complexa. No, sempre som complexes amb tot, però és que és curiosíssim. O sigui, quan, perdona, estem parlant del pla urbanístic, és molt complexa. Estem parlant del pla de viabilitat d'aquí dalt, és molt complexa. Som molt complexes, vols que t'ho digui perquè som molt complexes? És molt senzill perquè som molt complexes. Perquè no som Sarrià, Sant Gervasi, perquè som un barri de muntanya, punyeta. I llavors se'ns ha d'analitzar, i no, ojo, jo no parlo d'aquest, perquè jo estic convençut que els nou barris i d'això deuen tenir problemes similars. I el que passa és que se'ls ha d'agafar i parlar-nos amb nosaltres, el que hem dit aquí, el que ha dit tothom. I tots els problemes els sabem. I el que passa ja ho sabem. I tampoc és tant un problema de calés, que ho és, perquè nosaltres hauríem de rebre més perquè tenim menys. No rebre menys perquè estem adherits en els que tenen més, no. No. Jo ho veig així, jo crec que no. Ara, nosaltres som complexes perquè som complexes. Ah, la quadrícula del senyor Cerdà s'acaba allà baix. I el barri de Gràcia té un tros de quadrícula i un tros de poble i punto pelota, i el barri del costat té un altre tros de poble i un tros de quadrícula. A veure, la complexitat i la bellesa alhora d'aquí el barri no la dubtem, ni la qüestionem ni la discutim. Però aquest sentiment d'oblit, de menysteniment, no és exclusiu d'aquest barri. Això també ho hem de deixar clar. D'acord? Vull dir que intentem respondre de la millor manera possible amb tots els fronts que tenim obert i sentim si no podem fer més. Vull dir, passem al següent tema, que era una mica fer un repàs del que vam exposar en el Consell de Barri Interior. Estan en marxa les obres del carrer Alveres, hi ha un projecte previst del Major de Rectoret, aquestes, bueno, són les dades del projecte, i després aquesta tercera diapositiva, que és una... Sí, passa. Aquesta tercera diapositiva, doncs, és un resum d'una part dels continguts que es van presentar en el passat Consell de Barri. En negre hi ha uns... En negre i gris són els projectes més enllà de les inversions d'urbanització de carrers, sinó de projectes de més petit format que responen a diverses demandes o aportacions veïnals dels últims mesos i que amb les dotacions pressupostàries que finalment hem acabat tenint, perquè recordem que quan vam fer el passat Consell de Barri encara no teníem pressupostos aprovats, llavors vam fer una exposició de projectes que teníem intenció de tirar endavant però que encara estaven pendents de l'assignació pressupostària que acabaríem tenint, doncs els negres i grisos són els que es van presentar en el passat Consell de Barri. Estan en diferents colors perquè en l'última comissió de seguiment, doncs, i veient que en el passat Consell de Barri alguns d'aquests diferents projectes van generar diverses debat o discrepàncies, doncs ho vam portar i vam plantejar unes alternatives en verd.
unes alternatives en verd, que vam dir, doncs, posem a debat les grises per veure si les voleu mantenir, si no les voleu mantenir i si voleu incorporar algunes de les verdes. Doncs això és les negres, com a equip de govern creiem que eren interessants de tirar endavant i es tiraran endavant. I el resultat del debat de la comissió de seguiment va ser d'incorporar les tres verdes i deixar com a opcional, si hi havia diners suficients disponibles, doncs la del camí lateral del baixador de Vallvidrera. Era una mica fer un recordatori del que es va discutir en la comissió de seguiment i bueno, que sapigueu que ja es faran les negres, les verdes i com a opcional, si aconseguim doncs si aconseguim estalvis amb els projectes que es van fent, doncs s'incorporaria aquesta del camí lateral de Vallvidrera. En la comissió va comentar lo del pantraca, que no lo veig, que ningú estava de començament de com lo plantejava. Això és un projecte que vam portar a discussió i aquest, bueno, va quedar evident, l'hem descartat ara mateix. Tot i que creiem que seria interessant tornar-lo a debatre en comissió de seguiment per veure si... Sí, buscar una fórmula diferent del plantejament inicial que nos vau donar a les entitats, no? De protegir aquella zona. Estem totalment d'acord, però no en la zona, ai, en la forma que no lo plantejàvem. I després se va quedar de que a les Baianes, al casal del Rectoret, es parlaria, no se va dir que al final seria sí o sí, es parlaria en els diferents veïns, en les diferents entitats, i veig que aquí ho ha apuntat ja com definitiu. No, a veure, el títol és aquest, però la intenció és executar alguna cosa que s'assembli al que vam presentar en la mesura del possible. Sí, perquè ho encarregarem, però amb el diàleg previ, amb les diferents parts que tenen doncs, visions diferents del que ha de ser, ha d'acabar sent. D'acord? I sobre... I sobre el mercat de Vallvidrera... sobre la tancada del pantà és un tema que certament ens preocupa. Ens preocupa perquè hi ha una sèrie d'usos, sobretot en caps de setmana, del pantà, que fan que l'objectiu inicial pel qual es va rehabilitar el pantà, que era el d'oferir un nou punt de refugi per la fauna amfíbia, sobretot, doncs, amb els usos que està havent en els últims anys en aquesta zona, doncs, s'estan veient doncs, que són excessius i que la fauna que inicialment hi havia doncs, està desapareixent i per tant estem perdent un valor de parc molt interessant i que pedagògicament pot ser una eina molt important. No? Llavors, des del Consorci ens van demanar de tirar endavant un projecte que es va portar en comissió de seguiment, no es va veure que fos un projecte del tot encertat i hem cregut, hi havia una dotació per tirar-lo endavant, però al final hem cregut convenient doncs, deixar-lo potser per més endavant i treballar-lo una mica amb més deteniment, però creiem que és una mesura important que s'hauria de poder abordar d'alguna manera precisament per poder posar en valor l'entorn natural en què es viu aquí al Vallvidrera Tibidó de les Planes. Intentarem treballar amb una comissió de seguiment extraordinària o des del grup de treball de medi ambient. Una cosa, ara que estaves parlant amb això, que sí que no ve al 100% amb el clima, però no te la lliga. Realment jo crec que, clar, que això ara s'està donant a conèixer, ja els últims anys, la situació de l'àrea em sembla perfecta, vull dir, és un parc natural que ha de ser aprofitat per tothom. Però crec que no s'està fent acompanyant aquest ús públic amb unes mesures també que jo crec que tindrien que anar acompanyades d'informacions. Jo puc assegurar, jo camino molt per Collserola i puc assegurar que és un abocador. És un abocador en molts llocs. Tu te'n vas a la zona de Tibidabo, que s'ha de reconèixer, que els turistes pugen, caminen per allò, la gent...
desgraciadament no hi ha civisme, i si vols et puc ensenyar fotos, però tinc una recopilació de fotos que fa pena. No, vaig anar a parlar, he intentat parlar amb l'Ajuntament, he intentat parlar moltes vegades amb el parc, perquè jo crec que tan sols posant a vegades mitjans d'informació, una paperera, s'obren llocs perquè la gent camini, que vagi cap al Tibidabo caminant, i no hi ha ni una sola paperera. La gent llençarà els papers pel carrer. Vull dir, tota una sèrie d'informació, les bicicletes amb el Port Vestadola, i l'altre dia quan vaig estar parlant amb el centre, em van dir, no, ara s'ha posat una campanya de dues persones per informar que les bicicletes no poden anar pel procés, no sé si em sembla que els corriols no tinguin un determinat número d'amplada. Tot això tindria aquesta informació. Vull dir, això està passant al parc, i jo que he vist que caminem per allà, te puc assegurar que és el dia a dia. Les carreteres, la gent jove es posa a les carreteres, a les carreteres, i dic, com s'ha passat allà? N'hi ha de tot. La puc explicar de tot el que puc trobar allà. Bueno, si fos això només, vull dir, allà n'hi ha de tot. I amb el perill de que estem en un parc natural, i que te puc assegurar que n'hi ha burilles a 100. I jo no sé com encara no n'hi ha tant. Jo el que no acabo d'entendre tampoc és que quan es planteja aquest problema que està passant allà i està passant en tota la zona oberta de que s'està donant a Costa del Parc, no es prenen mitjans, almenys informatius. No n'hi ha un sol canvi. Bueno, aquest tema... No, està molt bé que surti aquí, perquè a nosaltres també és un altre tema que ens preocupa i que estem treballant intentant establir les màximes sinergies amb el Consorci, perquè en aquest sentit el Consorci és el responsable, no, de vetllar pel benestar màxim del parc, no? En aquest context, campanyes informatives, o sigui, el tema de la sobrefreqüentació del parc és el problema més detectat i al qual li importa més el Consorci i que està treballant més a fons. Hi ha un grup especial de treball sobre ús públic del parc que el que pretén és precisament que tots els ajuntaments de l'àmbit del Consorci, doncs, aprovin les seves ordenances que s'aproven en Consorci, les aprovin els ajuntaments perquè hi hagi un marc regulador i sancionador també, no, de moltes d'aquestes activitats. Això s'està fent, s'està treballant. S'està també treballant a l'àmbit de la carretera de la Rabassada amb tot de senyals que s'han posat per informar dels usos recomanats i de les activitats prohibides, no? També s'ha estat treballant el tema d'informació. Clar, són 8.000 hectàrees del parc. Posar informadors en totes aquestes 8.000 hectàrees és complicat, però sí que s'està des del Consorci del Parc informant amb campanyes des de fa un any en diferents punts estratègics que són de molt de flux de visitants, el del Pi de les Tres Branques, el d'en Xandri, la carretera de la Rabassada, em sembla que el Pla dels Maduixers és un altre. Bueno, allà, els punts on hi ha més flux de visitants, doncs s'intenta informar. Què més s'està fent? Això de les bicicletes, els corriols, també s'estan fent proves pilots per anar tancant corriols, perquè ara mateix, fins i tot, jo camino per Collserola, m'he trobat bicicletes elèctriques que t'empaiten pujant pel corriol. Llavors dius, què passa aquí, no? Vull dir, abans te les trobaves baixant, ara ja t'empaiten pujant. Això s'està treballant. També s'està fent un treball de coordinació per intentar, mentre no hi hagi aquestes ordenances activades en tots els ajuntaments que formen part del Consorci, però sí que s'està intentant coordinar totes les policies locals perquè com a mínim tinguin una presència al parc i això, doncs, doni una imatge diferent de la que s'ha donat fins ara. Tots aquests elements hi són sobre la taula i s'estan treballant. El que passa que també el Consorci té un pressupost que té. Estem parlant de 5 milions d'euros o 5,7 per gestionar 8.000 hectàrees. Llavors, tot això ens preocupa el Consorci i s'estan treballant diferents línies estratègiques per posar solució i ordre en molts d'aquests temes que certament són desordenats. Llavors, tornant al punt i fent aquest kit-kat,
hi havia un últim tema que volíem comentar referent al mercat de Vallvidrera, i és que com hem dit en el passat Consell de Barri, doncs vam fer una exposició del projecte del mercat de Vallvidrera, i en aquell moment doncs encara, com hem dit, estàvem pendents de l'aprovació final de pressupostos, i a més el projecte encara estava en procés de redacció. Us faig una mica el relat de les diferents reunions i de com ha anat la història. Vam tenir una reunió el 10 de gener amb el mercat de Vallvidrera per presentar el projecte. Allà es va plantejar doncs el tema de la climatització de l'equipament, que s'ha anat treballant. O sigui, quan un element tan important com la climatització es posa sobre la taula per incorporar-se de nou al projecte, doncs implica un treball de més llarg, perquè suposa una modificació substancial del projecte. El 15 de febrer vam tenir el Consell de Barri, teníem una estimació aproximada del pressupost que no incluïa la climatització. Llavors no vam tenir informació dels increments pressupostaris del nou equipament fins al 13 d'abril, fins al passat 13 d'abril. I a més, el 26 d'abril vam tenir una reunió amb el Comissionat d'Economia Social i Solidària per parlar de la incorporació d'un element nou que també es veia com necessari, que era la incorporació d'una cuina. El 23 de maig vam tenir una altra reunió amb el mercat de Vallvidrera per explicar una mica com estaven els estudis de les diferents partides del projecte, per tenir tots els elements sobre la taula. I el 26 de maig vam rebre un correu del mercat de Vallvidrera que ens deia doncs de quines llocs, partides es podien estalviar uns diners per donar sortida a un equipament que creiem que és estratègic i prioritari per no només pel barri, sinó per projectes de ciutat que són interessants des del punt de vista de fer xarxa i crear noves dinàmiques. Llavors, aquí ens trobem que hi ha hagut doncs aquests increments per la incorporació de nous elements, però també per requeriments nous normatius que s'han produït en les últimes setmanes. Uns requeriments que no estaven previstos i que al cap i a la fi doncs fan que l'import aproximat d'increment dels diners, del que costa l'equipament, vagi a l'entorn dels 400.000 euros. Llavors aquí tenim doncs un repte de casar els interessos de moltes entitats que han promogut aquest equipament, però alhora també tenim el repte d'intentar doncs ajustar-nos al màxim amb les disponibilitats de l'Ajuntament. Vull dir, era només informar-vos d'això, que estem treballant per donar solució el més aviat possible i poder començar les obres, com vam dir en el passat Consell de Barri, però necessitem aquí doncs la col·laboració i la corresponsabilitat de tothom perquè puguem certament poder gaudir el més aviat possible d'aquest nou equipament. Si no, altrament serà doncs complicat. Bueno, jo el que volia dir, el senyor Jaume Llançó va fer el seu, quan estava ell com tècnic, conseller tècnic, va fer la primera proposta, que hi havia uns diners que en un principi semblava que venia, no sabien exactament d'on,
pero por la casa gran de 400.000 euros. Després se nos va pujar l'últim projecte de 950.000 o algo similar. Sí, 987, algo, 900 i pico ja. 951. Que seria el pressupost. Ara ens esteu dient que aquest incrementa 400.000 més. A veure, nosaltres ens estem d'acord que s'ha de fer més a més un profit per a moltes entitats, per fer moltes activitats, però te recordo que la realitat que tenia a l'inici era el corredor esportiu, que això s'ha deixat encaixat, oblidat, i aquesta era la que estava com a prioritat en el pla futur número 1. En realitat estava en el número 2. Quan se nos va vendre la moto dels 400.000, tothom va estar d'acord. Però que ja estem parlant d'1.300.000, 400.000, i a veure, que igual continua pujant. Per la qual cosa, a veure, penso que prioritats sí, però ja estem parlant de molts diners. Si parlàvem d'un poliesportiu de 2 milions, i buf, era algo increïble. Fent una de 400.000, i con això, de moment, fent una petita inversió a la muntanya i gaudent. Ui, pues, al final, se nos està marxant com el poliesportiu, i al final, ni mercat ni poliesportiu, al final acabarem. Bueno, com diu la Inés, intentarem que no hi hagi més sorpreses en aquest sentit. Intentarem treballar per ajustar al màxim, perquè entenem que són diners de tots nosaltres que s'han d'optimitzar de la millor manera possible. Per això estem aquí, també, com a mesura de transparència, d'intentar fer el mercat de la millor manera possible entre cadascú, entre tots nosaltres. Sobre aquest punt concret, sobre aquest punt, sí, sobre aquest punt. Sí. Andreu, per fi. Que les coses apareixen muntanya, sigui el mercat, sigui el cafè, sigui un eixamplament perquè tot està passant el mateix, no? O sigui, és una previsió econòmica, una estimació econòmica o un abast, potser pensat a la baixa, modestament, després tot és més car, després és que hem d'anar. Ni la meitat, ni l'estructura, ni un trosset, ni sencer, no? O sigui, la idea és, ostres, quina oportunitat, fem alguna cosa. Tenim, quins diners tenim? Quants diners teniu ara? No sé. Què teniu? 950 era l'últim dia. Vau dir 950.000? No. Van dir que tenien 950.000 euros i va inclòs. Per tant, comencem amb això. Escolta, la cuina, deixa els parets, ja ho farem després. Posa, no sé, el clima, coi, la coberta, doncs no sé. Hi ha moltes maneres de solucionar, i suposo que a més de la comissió hi ha un arquitecte més que coneix molt bé el tema, que segur que us pot ajudar a... No ens ha posat les coses massa fàcils. Us podem ajudar, si voleu, us podem ajudar a dir, ostres, opcions tècniques i de viabilitat econòmica n'hi ha segur. I això és el que està passant a tot el barri, no? O sigui, comencem un projectet petitet, ostres, no, que hem de mirar al costat, que és més gran, i al final ens quedarem sense fer res. Això és el que em preocupa. El projecte inicial suposava una intervenció de mínims, d'alguna manera de maquillatge del mercat, que mantenia sobretot les columnes... Les columnes són bona part de la despesa que s'ha de fer en aquest equipament perquè sigui com s'està projectant ara mateix. El que tenim entès, no sé, potser estem equivocats, però el que tenim entès, vale, doncs mira, estem aquí perquè ens ho expliquis. Però, espera, Laura, un moment. Laura. El que Laura, tenim entès, però bueno, jo vull expressar amb el ben entès el que estem intentant. És que vaig a dir això, em sembla. Tenir en compte totes les vostres requeriments. Fa dos mesos va passar el mateix. Vam presentar el projecte i vau sortir totes les associacions de veïns a criticar el projecte. No, sí. Perquè tot això que s'està parlant es va parlar el dissabte passat amb totes les entitats que estem a la plataforma i vosaltres no hi éreu.
Llavors, el que no pot ser és que estigueu dins la plataforma per algunes coses i per altres no. No. I per on va, si no? Va perquè el projecte inicial de 406.000 euros i el vam veure tots perquè va haver una presentació a Vallvidrera incluïa la reforma i es treien les columnes. És que... Mira, no volia parlar perquè em sap greu, però és que no pot ser. A veure, parlem de transparència, em sembla perfecte. Però no ens poden enganyar d'aquesta manera. El que no podem fer és que anem a una presentació a Vallvidrera d'un projecte de 400.000 euros, que va, és un projecte que va fer l'Ali, es diu la, ah, la Laia, que jo vaig parlar abans d'entrar a la presentació a Vallvidrera, vaig parlar amb ella i li vaig dir, me'n recordo perfectament, a la cafeteria del centre, i li vaig dir, però traiem les columnes? I em va dir sí, sí. I amb aquests 400.000 euros es poden treure les columnes? I em va dir sí, sí. I vam fer la presentació, bueno, vosaltres no, a Vallvidrera, i es va presentar un projecte en què es treien les tres columnes per 400.000 euros. No fotem. No, Joan, jo no estic en contra de que s'arregli el mercat de Vallvidrera ni estic en contra que es gasti un millor 400.000 euros, però Laura, això s'ha de dir d'entrada. El que no pots fer és... No. Sí que és el lloc. Sí que és el lloc. No, no, sí, el suport el donem al mercat. El que jo estic dient és que... Per què no veniu a dir això, que la plataforma sigui qui lluiti per això? Però és que són coses diferents, Joan. Sí, sí, són Laura, però en el punt en què ens trobem, en el punt en què ens trobem és aquest. Diem, llavors, no sé que, si ens han enganyat o no, jo vull creure que Vim se fa la feina correctament. En el Consell de Barri Interior jo us vaig dir, allà aquest projecte les... i us vaig dir, aquest projecte acabarà sent d'un millor 400.000 euros. Sí, sí, cert, tinc cert. Testimonies de que ho vaig dir. Doncs comencem des d'aquí, comencem a fer els números reals. El que no es pot fer és començar de 400.000 i acabar amb 1.400.000. Però Laura, ara, o sigui, el pressupost s'ha incrementat per la suma, com ha dit el Joan Manel, per diferents coses. Una, per nous requeriments tècnics que no els podrem obviar, que aquests BIMSA ens ha dit que sí o sí, i després per altres requeriments nous que la plataforma d'associacions ha demanat. I ara... O sigui, ha dit el 26 de maig com si fos fa un mes. És aquest cap de setmana, vull dir que fa relativament poc que estem treballant tots plegats. Però com havia dit el Joan Manel, volem fer un exercici de transparència i com que sabem que és un augment del pressupost doncs, important, doncs ho volem compartir amb tots vosaltres. Però jo crec que estarem tots d'acord amb que l'important seria intentar tirar endavant el projecte. Però el que jo repeteixo des del principi. Ho preguntarem, perquè ara ja m'has deixat inquieta. Posem les coses sobre la taula. Es va dir que del projecte... Qui el va presentar, aquest projecte de 400.000 euros? Ja ho ha llançat, si te l'he dit al principi. Bueno, però vull dir, és un projecte presentat per un extern a l'Ajuntament o per BIMSA? Entenc que és per un extern. Vale. Quan entra BIMSA... Ara no parlaré jo tècnicament amb el vocabulari adequat, però implica tota una sèrie de coses, perquè és un equipament públic i per tant hi ha tota una sèrie de normativa que encareix el pressupost. Vull dir que hauríem de veure, en aquest sentit jo crec que hem sigut transparents, que us vam explicar el projecte, no crec que en aquest sentit hàgim de dubtar de la feina que ha fet BIMSA. Bueno, jo sóc Jordi García, sóc de l'Associació del Mercat Cultural de Vallvidrera i membre de la plataforma també. Aquest estudi previ que es va fer el va encomanar BIMSA. El de 400.000 euros. Sí, això ho va encomanar BIMSA. Però bueno. Van fer un contracte, Laia Llucià, que és un arquitecte, i va fer un pressupost. És evident que després en el desenvolupament d'aquest projecte, clar, s'ha pujat molt... Però, perdona, hi eren les columnes? No, les columnes es treien. Vale. No hi eren les columnes. Ja. Ai, perdona. Sí. Les columnes que, es treien. Bueno, pues si es treien, ho sento perquè jo no, tota la història no la no, sé. No, per això jo puntualitzo. Aleshores, després, evidentment, BIMSA va donar a fer el projecte executiu amb un arquitecte, va fer un concurs,
i es van presentar tres arquitectes i va donar el projecte en el senyor Eduard Sans, em sembla que es diu? Prats, perdó, Eduard Prats. Aleshores, ell ha desenvolupat el projecte inicial que es va presentar. Evidentment, el projecte inicial que es va presentar al principi no hi havia les parets forrades totes de fusta. A veure, o sigui, un equipament, pots tenir un equipament com aquest, que és auster, o pots forrar-lo tot de fusta. Això també puja molt els diners sense ser necessari. Ho dic perquè després el projecte ha evolucionat cap on ha evolucionat. Però el que era bàsic, que era retirar les columnes, tot això ja hi era en el projecte inicial. Després s'ha anat vestint amb altres coses, evidentment, i el senyor Prats doncs ha fet el seu projecte, i em sembla molt correcte, és a dir, jo no tinc res a dir-hi. I quan se'ns va presentar el projecte aquest, ja el projecte executiu, pujava 951.000 euros. És evident que hi ha tancaments exteriors de fusta, evidentment hi ha coses que són irrenunciables, és a dir, el fer l'estructura, els canvis d'estructura, fer la coberta nova és evident perquè si no el mercat es anirà deteriorant, ja tenen goteres, per tant fer les cobertes és imprescindible. Fer el canvi d'estructura també. Fer la instal·lació de climatització, a veure, no pot ser que la climatització sigui més car que el canvi d'estructures. Bé, es planteja així. És cert que ens vau dir, en cas de climatitzar, què és prioritari? I vam dir, home, a Vallvidrera el prioritari és la calefacció. A l'estiu ja obrirem les finestres. Vull dir, el que passa que a l'hivern no es pot utilitzar. Mirat ara amb la perspectiva actual, evidentment a l'estiu tampoc es podrà utilitzar si no el tenim ben climatitzat. Un equipament com cal del segle XXI, jo crec que l'Ajuntament de Barcelona s'ha de plantejar si l'ha de fer, com vull dir, ha de fer que es pugui utilitzar tot l'any. I jo crec que aquí potser, però bueno, no sé si val tants diners una climatització, no ho sé. De tota manera, una preinstal·lació s'hauria de fer, perquè és que si no, després fer-la a posteriori serà caríssim. No? Més coses. El tema de les cobertes, les estructures, això és... Ara, els revestiments de paraments interiors, nois, potser sí que són molt macos de fusta, però també val uns diners, que són perfectament estolviables. La fusteria exterior, bé, tampoc cal... es pot fer una fusteria exterior, es pot fer en el pressupost de l'any que ve. No cal que es faci tot alhora, tampoc. Més coses. S'ha comentat aquí el tema de la cuina. A veure, fer unes instal·lacions prèvies perquè hi hagi un desguàs. Tot això? Sí. Tot això ho veu... Jo no vaig poder ser en aquesta reunió amb BIMSA, però entenc que allà ho veu explicar. En quina reunió? No, no, a quina reunió? A quina reunió? Més amb el correu. Ah, sí, sí, vale. No, però el Jesús sí que ho va explicar. No dic que això el tema de la cuina... No, a veure, ara aquí sí que faig memòria històrica que conec. A la reunió amb l'Álvaro, amb el Comissionat d'Economia Social i Solidària, vam plantejar que nosaltres ens emportàvem uns deures i vosaltres us emportàveu uns altres. Llavors nosaltres us vam facilitar la documentació el més aviat possible i vosaltres ens havíeu de fer retorn de tres coses. El nou document d'usos que el tindríem a final de mes, sí, el tema de la cuina, que finalment és cuina més magatzem més una altra sala de control d'accessos. Es van fer consideracions de cara a la millora de l'equipament, sí, bueno, que també aporten elements afegits que no hi havia inicialment. I també aquests comentaris que estàveu fent ara dels revestiments exteriors, de tot això. Això és el que hem rebut recentment i que hem de començar a estudiar. Vull dir que les reunions que hem tingut amb Vincent encara no hem pogut ni debatre aquestes propostes d'estalvi que cal veure fins a quin punt són viables. Puc acabar un moment i així? Puc acabar, és veritat això que dius, jo tenia entès que eren dues coses, que era fer tres, potser sí, doncs deixem tres. Aleshores, el tema de la cuina, a veure, fer els desguassos, la instal·lació elèctrica pertinent,
i tot això no pot incrementar les partides d'infraestructures de sanejament, paleta, instal·lació de distribució d'aigua, instal·lació elèctrica, perquè ja estan contemplades. I llavors és igual posar 4 endolls més que 4 endolls menys. Això no ha d'augmentar el pressupost de les instal·lacions. El cas de que s'hagi de pressupostar a part els domèstics i posar-los posteriorment, doncs tampoc és problema, no s'ha de contemplar ara tampoc. Ho dic de cara a anar reduint despesa, que sembla que sigui molta, però és que el que vam demanar nosaltres és només que el tema, diguem-ne, de la infraestructura de la cuina estigués pensada perquè hi pogués ser, i això no ha d'augmentar la infraestructura ni amb l'acondicionament elèctric ni amb res de res, tot això ja està posat a sobre del que és el pressupost. I després, el tema... el de l'emmagatzematge que has dit. Sí, és cert que hi havia en aquest document algunes precisions sobre emmagatzematge, però és que s'ha de contemplar que s'han de guardar coses, cadires, taules, s'hauran de guardar coses i en algun lloc s'han de posar. I aleshores nosaltres fèiem una proposta, perquè s'havia dit també de fer uns armaris que semblava que eren lletjos i tal, llavors doncs vam dir, doncs escolta'm, les parets, només hi posem la paret i tapem amb una corredera i a dintre ja hi posarem després les coses com sigui, o farem un emmagatzematge, però tenir-ho prèviament pensat. Això no ha d'encarir perquè el revestiment ja és el revestiment que hi ha. Em refereixo que sí que hi ha moltes coses a parlar i llavors una altra cosa que era importantíssima era l'accés autònom. Per què l'accés autònom? Perquè considerem que tant a l'entrada del cancell de la porta 2, que és la principal, com la d'entrada de Castella Pensada per l'entrada d'accés de material, hi ha d'haver un accés autònom. Si no, no té sentit que no s'hi puguin entrar a deixar coses sense que haver d'entrar a tot l'equipament. Eren aquestes les dues. I això tampoc pot encarir 8.000 euros l'obra. Bueno. Primera, perquè la d'entrada ja està pensada, ja hi era, o ja hi és en el projecte que ha fet el senyor Prats. Per tant, que sigui un afegitor a la porta d'entrada de materials tampoc pot encarir moltíssim. Hi ha llocs on treure diners? És evident que sí, però també hem de pensar que ha de quedar un equipament que no cal que sigui de luxe. Em refereixo que pot ser més auster, és evident. No? I això condiciona una mica també el projecte que ha fet el senyor Prats, perquè bueno, els arquitectes ja sabem com són i a ell li agrada l'equipament tal com l'ha plantejat i a mi em sembla molt bé. Però llavors, els costos més grans estaven amb el tema dels micropilotatge, vull dir que no, això no el podem... No, no és veritat. Què passa que avui no... No és això, sí, però sí, dic, el que valia no més entrarem, diners... És aviam, no... La voluntat és tirar-lo endavant, sí. Volíem fer aquest exercici de transferència per compartir, perquè lògicament l'augment de pressupost és important i ens posem tots a treballar, quan abans millor, perquè si volem que es faci en aquesta legislatura haurem d'acabar trobant el pressupost, que no és fàcil, no és fàcil, perquè els diners no apareixen així, ràpidament i ens hi posem, però l'hauríem de, com ha dit el Joan Manel, de fer un treball en equip per intentar, ja no dic abans de l'estiu, però d'aquí al setembre tenir tot això el més resolt possible. Vale? Però, i confiem que BIMSA fa la feina, vull dir que per això som també els experts. Ja, però em refereixo que també depèn és el projecte personal de l'arquitecte, que clar, en això nosaltres no podem influir. Prenem nota de nosaltres tots no podem i cadascun influir dels comentaris. Si ell vol revestir de fusta, ho deu fer perquè quedi més maco, però a nosaltres ens és igual que sigui pintat de blanc. Vull dir que no cal revestir de fusta tot l'equipament. Ara, que quedaria molt xulo, vale. Però no hi ha diners per això. Per tant, s'ha de ser realista també en això. Bueno, ara, referent a les inversions. Mireu, a veure, tornem una altra vegada i tindré que parlar del pla de futur. I què significa el pla de futur? El pla de futur significava que no tinguéssim que arribar al moment en què estem aquí. El pla de futur era un pacte de prioritats. Jo vull recordar, i crec que podré parlar per l'edat i per un temps que hem estat treballant en temes associatius, que nosaltres vam apoyar el que tenia que ser el mercat en moments molt difícils.
perquè una o dues vegades va estar al punt el mercat, bueno, no hi éreu vosaltres, en tenia altres usos i han sigut uns lluitadors. Jo diré solament una qüestió que nosaltres no vam poder assistir. Dic un parèntesis perquè van tenir un fallo d'internet, que sabeu que aquí això és tan modern però resulta que té fallos d'internet. Hem escrit un mail i estem esperant que ens puguem incorporar. Depèn de vosaltres que nosaltres puguem participar. Però dit això, a veure, va poder participar. Sí, però que teníem un problema d'internet i no van rebre la convocatòria. Bé, però dit això, hem demanat poder participar. Us teniu que contestar. Hem de ser tècnics amb les intervencions. No, però anem a veure. El problema és de fons. Primera qüestió, si nosaltres no us valoréssim, jo t'he dit que personalment no te donis per al·ludida perquè jo no estaria aquí. Jo crec que vosaltres feu el treball que teniu que fer, sou persones educades i no tenim cap inconvenient, igual que nosaltres. No? Però aquí ve el problema de fons. I el problema de fons és les inversions, que és el que està dient totes les persones que han estat aquí intervenint. I ara tenim un punt conflictiu. A veure, mentre esteu parlant d'aquestes quantitats de diners que nosaltres tenim que ser capaços d'explicar a tots els veïns, en aquest moment, l'altre dia, va haver-hi una reunió per parlar de coses importants i això sapigueu que totes les actuacions valen 200.000 euros. I no es van tenir que pelear per 200.000 euros, 200.000 i pico. I aquí n'hi ha, les dues anteriors són d'un millor cadascuna. No, no, a veure, sí, no? Ja me permitiu, si jo podré continuar. 275. Quan? 275. 275.000, prenc nota, 275.000, demano disculpes. A veure, i enteneu una cosa que és un tema polític. Si venim ara aquí és perquè és el partit que governa. Quan estaven altres, anàvem a altres i te puc assegurar que no, és la nostra obligació. A nosaltres el problema que hi ha i de fons, que ell ho ha plantejat una mica, és un problema de la Casa Gran. És un problema de que havia un pla de barris. I aquest pla de barris on som? On ens hem quedat? Que també hi havia aquí un senyor que parlava del tema de les inversions. Aquí ha d'haver-hi un poder polític, teniu que tenir una capacitat, qui sigui, de creure en aquests barris. No, ara no entrarem en una discussió si tenen que... Una altra cosa són els temes més interns. Si és un millor 600 o no, o 400 o el que sigui. I la resta? Què s'han invertit? Clar, el que estem plantejant és que a nosaltres no és molt difícil d'explicar als veïns que, mira, mentre aquí hi havia un senyor que s'ha anat, parlem d'asfalt? Bueno, asfalt, quan asfalt s'ha fet en el carrer del Rectoret en 3 anys? Quan asfalt? Ara, sembla ser que farem un tros d'asfalt. Quan s'ha fet? Clar, si aquí hi haguessin diners per tot, doncs nosaltres estaríem... Però quan estem passant aquestes mancances, ara teniu que acceptar que una miqueta, i que ho podem entendre quan ho sapiguem, que perquè a més, penseu una cosa, i separem equipaments. Però no es dol una cosa i això us ho tinc que dir. Havia un altre equipament, com també s'ha dit aquí, que no vau fer ni el punyetero estudi. Quan aquest partit que està governant i que tu dius no s'ho preneu malament, perquè i si continueu governant també estarem, el que sigui, s'han gastat 10 milions d'euros en nou barris. Bueno, jo no entraré. Si era oportú en 10 milions no els criticaré. Però escolta'm, l'estudi d'una cosa que s'havia recollit per totes les associacions, que era la possibilitat de fer un equipament. Que això comportava una altra cosa, que també ha vingut aquí un senyor i s'ha queixat, tota la redistribució de tots els aparcaments, de tota aquesta situació que està absolutament degradada, com era la zona del Pitxurri i tot això. I el que estem demanant és això. I si tinguéssim equipament, si en el pla de futur era això, doncs escolta, home, clar, 0 a 1.400.000, no, per favor, els gols, i ara per un símil futbolístic, per l'esquadra, entre les cames o per fallo, no. Nosaltres us demanem, tan forts que us trobeu en aquest projecte, hi ha altres projectes, o poseu sobre la gent si la gent vol canviar i el que vol és una altra cosa. De moment volia això. I jo us tinc que preguntar, com tenim l'equipament esportiu? Com ho tenim? Estem 0 a 1.400.000, no sé com acabarà la partida. Sembla que som el Liverpool. Gràcies. Bueno, a mi em sembla, com abans ha dit el Joan, que hi ha una comissió, hi ha una que porta tots aquests temes, que estan totes les entitats i que aquí, doncs, com ha dit el Jordi, venim amb una sola veu. Després, jo crec que no es deixa clar que aquesta inversió ve per
remodelar un edifici que s'estava caient, que era un mercat, i que ara, per les necessitats de les entitats que demanem, es crea una comissió per fer un mercat cultural de Vallvidrera. I aquesta inversió no treu pa amb les altres inversions. Vull dir, no s'ha tret pa amb aquests projectes, ni s'ha tret pa a l'asfaltat dels carrers. Vull dir, bé, a més a més. Que els pressupostos varien i sempre se'n van a l'alça, doncs si tothom s'ha fet la casa aquí més o menys i ja sap que no, comences per un pressupost i s'acaba d'una altra manera. I després hi ha les polles a partes, no? Allò que diu, pues ja que està ok, pues ja que està aquí, no? També puja més. Aquest casal eren dos barracons de fusta i una mala persona doncs, les va cremar i es va tenir que fer una altra vegada tota aquesta inversió. Vull dir que les coses són així. Si el mercat traiés diners de totes altres inversions del barri, doncs ho podríem plantejar, però un benefici per tot el barri que ens ve de l'Ajuntament de Barcelona, no sé per què estan posant pros i contres. I que el, no, bueno, doncs no. I que el poliesportiu costés 2 milions d'euros, això no és veritat. La única proposta que jo conec de poliesportiu començava en 5 o 6 milions d'euros. Llavors, jo crec que també ve de fora, vull dir que si són diners que venen de l'Ajuntament de Barcelona i venen de fora i es poden destinar a recuperar aquest mercat de Vallvidrera, doncs benvinguts siguin i ja està. I si hi ha alguna cosa que tenim que discutir, doncs ho discutim a la comissió i punt. Molt bé. No discutim això en cap moment. El que estem discutint, el que jo discuteixo és que vam començar amb 400 milions d'euros amb un projecte que resulta que és el mateix projecte que es suposa que acabarà, que era un projecte que treia columnes, era un projecte que tenia cuina i era un projecte de 400 milions i estem acabant amb 1.400. Hòstia, no fot, eh? Vine a la comissió i ho discutim. Però, ja? I després, però a veure, tu poses els calés? No. Qui posa els calés? No, ells. Aquí s'hi ha de dir, a ells. I sento que els ciutadans. Escolteu, mira, a mi m'agradaria respondre ràpidament i amb el, si mantinguem tots el to adequat. Si vols dir alguna cosa, tens el permís, eh? No, això, que no es transformi això en un tema monogràfic del mercat. Que, vull dir, crec que les posicions ja han estat marcades i potser que tiréssim endavant amb els precs i preguntes, deixant a part els temes de mobilitat, que jo crec que ja s'han tractat i s'han discutit. Sí. Ah, vale, perdó. Vale, la festa baixa és veritat. Vale. Però puc respondre? O bueno, ho deixem per una altra... Podem, ens deixes respondre una mica a la suma? Jo crec que respecte al pla de barris ho compartim totalment. Vull dir, els primers enfadats som els que estem aquí a la taula. Vull dir que estem... Jo crec que tant o més enfadats que vosaltres. Respecte al pla de futur, m'agradaria pensar que els plans són vius i que per tant, bueno, per això existeixen les comissions de seguiment, els consells de barri, i poden tenir canvis i més si hi ha canvis de govern, doncs algunes coses poden tenir altres prioritats. Respecte al poliesportiu, no l'hem deixat de banda. Vull dir que ens preocupa i ens ocupa. I això vol dir que em sembla que va ser en un consell de seguiment que la Montse ens va dir que aquest informe existia. Fa dos consells, dos comissions de seguiment. Hem recuperat... Bueno, des de que hem agafat ara les regnes aquest equip que estem aquí, clar, jo parlo del període que conec, hem recuperat aquesta informació segurament us en parlarem en les properes comissions. Però sí que és cert que hi havia un avantprojecte de 3,3 milions i un informe per part de l'IBE que treballava en base a una proposta amb alçada de 4 a 9 milions en la que deia que no era viable i sostenible mantenir un poliesportiu de les característiques que l'IBE en aquell moment va creure oportunes. Però hi estem treballant i ens agradaran les properes comissions de seguiment dir-vos amb què estem treballant. Sí, això que tu deies del poliesportiu, perquè ho vam viure una mica i per això us vaig donar la informació, al final del nostre mandat es va fer un estudi de lo que era un poliesportiu tipus, per exemple. No? Aleshores, això és veritat que eren a 3 milions i alguna cosa. No, l'informe de l'IBE eren 4,9. 4 i pico, exacte. Però
És veritat que vam comentar després en les posteriors trobades que vam tenir, comissions de seguiment, que això era un estudi que podia ser d'un estàndard, però que és veritat que aquí en funció de la població que hi havia i tal es podien fer adaptacions i que se suggeria al fer un estudi de fer un adaptat, és a dir, podia ser més reduït i amb un pressupost inferior. El tema que hi ha la controvèrsia amb el mercat, únicament voldria dir que no es tracta ni de manca ni de transparència exactament, que sí que també hi ha hagut una informació molt diferenciada del pressupost inicial a lo que està siguent, sinó també d'una manca, jo crec, de plantejament, perquè la prioritat quan es va fer del pla de futur estava situada amb el poliesportiu, que era la referència número 1 que tenien pràcticament tots els veïns. Aleshores, clar, es va dir no, es farà al mercat perquè és una necessitat i a més perquè puja 400.000 euros. Clar, quan es veu que està quadriplicant aquesta quantitat és per això que hi ha aquesta reacció i és l'únic que volia abans comentar-lo perquè s'ha d'entendre en aquest sentit. No en el sentit que no es vulgui fer al mercat de Vallvidrera, que és necessari, sinó amb la diferència que hi ha hagut. I només era això. Gràcies. El fet que estigui l'equipament esportiu al número 1, des del meu punt de vista, l'interpreto com una mesura prioritària, perquè ho posa mesura prioritària, però no vol dir que sigui la primera, perquè hi ha altres apartats que també tenen numeracions i posa 1, 2, 3, i el mercat de Vallvidrera també posa mesura prioritària. Per tant, jo entenc que són dos elements prioritaris, com el bus nit, que també posa mesura prioritària, que estaven previstes com a mesura prioritària. Dit això, tanquem i passem al punt 3. No, tanquem aquest punt, jo volia fer aquest afegit, ja hem parlat tots una mica, passem al tercer punt perquè Joan faci la presentació pertinent. Sí, serà molt breu, perquè tampoc m'hi vull explayar gaire i en veritat ja ho sabeu tots. Primer de tot, disculpar-me pel to d'abans. No, bueno, és igual, després parlem. Potser no ha sigut l'adequat el meu to. Bueno, que ens podem entendre i aquest és l'exemple, el clar exemple, no? Us volem presentar la Festa Major dels Barris de Muntanya. Per primer cop aquest any a tota la muntanya hem aconseguit fer un únic programa de Festa Major per tal de que no hi hagi competències entre les diferents activitats. Són aquestes associacions de veïns amb les que hem treballat i hem de sumar la del rectoret que ens ho ha dit avui, i falta que el PowerPoint ja està fet i hem d'acabar de trobar això. I amb la plaça del Pi també hi hem de parlar perquè no hi hem parlat. El que hem fet és agrupar les festes majors en els tres caps de setmana que ja normalment es feien, que són el primer de setembre, el segon i el tercer, una miqueta ja amb la línia amb què anaven, no? Però intentant que sí que hi haguessin amb les activitats que podien ser les mateixes, com els sopars de festa major així, que no coincidissin, com sí que havia passat altres anys i ens havíem trobat que no acabaven de funcionar precisament per això, no? I així també aprofitàvem també personalment els de la festa major de Vallvidrera, de no fer tantes activitats, intentar repartir una miqueta les activitats per tota la muntanya i ser partícips també tots de les diferents festes majors d'altres barris que normalment no hi anàvem. I això també creiem interessant que la gent hi anés. I només l'últim punt és que l'associació del Sanatori Rectoret aquest any ha decidit la festa major fer-la al juny, coincidint amb el cap de setmana de la Revetlla de Sant Joan. Així també aprofitàvem que la Revetlla Sant Joan, tal com l'havíem fet els dos últims anys a la plaça del Funi, que aquest any no es feia, la incorporàvem i la fèiem a dins de la festa major perquè se n'encarreguen ells. I Mas Guimbau també venen aquí i també doncs això, agafaran aquests tres dies. I ja està. Bueno, us volem comunicar que el dia 1, que serà divendres de juny, fent la festa del medi ambient del 2018. Començarem amb un torneig de dominó i escacs que se farà a més entrega dels trofeus a primer, segon i tercer premi i les inscripcions seran totalment gratuïtes. Això està malament. Sí, no té res que veure. Con lo cual Andreu lo pots tirar a treure. Sí, sí. La Núria ens ha dit que si ho posava sencer, no sé si té res a veure. Sí. Con lo cual això queda anul·lat. Després, el dia dissabte, dia 2 de juny, a les 11 hores, se farà a la plaça de la Tulipa
aprofitant que és la setmana del medi ambient, pues, bueno, netejar pues, una mica pues, tota la brossa que no podem trobar, com bosses, llaunes, si hi ha burilles i tot això. Esteu tots convidats a fer la neteja. A dos quarts d'una se farà un concert del migdia en el casal de barri que vindran a actuar els donants, per lo que m'han explicat és semblant a un tipus de rumba cubana, vol dir, no sé el que és, però me lo va ensenyar el François com tocava i estava bastant bé. Aquí ja farien el tancament quan s'acabi el concert i començarien a les 16 hores una xerrada sobre el barri. A més, a la mateixa hora començaria un espectacle d'animació infantil. A les 19 hores farien un tentempié, un refrigeri de final de festa. A les 8 menys quart, bueno, a 3 quarts de 8, les hores són més o menys, vol dir, no me l'agafeu a peu de lletra, farem una plantada d'arbres al pati del casal en commemoració del senyor mossèn Pere Grau i un altre agraïment del senyor Miquel Casas pels seus 20 anys que va estar aquí treballant a la muntanya. I a les 8 i quart farem el comiat de la festa del medi ambient i bueno, no sé si el president té que dir alguna cosa més. Gràcies. No, a veure, és que aquí posa festa major, això no és festa major, és una festa del medi ambient perquè nosaltres hem sigut, bueno, històricament, la nostra festa major, com ha dit el company, se farà el mes de setembre quan no ens coordinem al final que no coincideixen les dates perquè volem fer algunes presentacions, coses que no ens donarà temps. Nosaltres volem juntar el medi ambient i la tecnologia i tenim una sèrie de projectes importants i els volem presentar amb temps i forma. Per tant, el que hem fet, volem recordar que nosaltres, el tema del medi ambient, no cal dir que tenim la nostra associació de defensa forestal i totes aquestes coses, vull dir que és una cosa que sempre hem sigut, aquest any serà una miqueta, diguem, una miqueta senzilleta perquè ja us dic que deixarem el plat fort pel mes de setembre. Eh? O sigui, solament era fer això, que tenim uns projectes que ara no ens donava temps i per presentar-los una mica de, a correcuita, doncs preferim fer-ho en temps i forma adequat. Vale? I sobretot perquè volem apoyar aquesta, diguem, el tema d'una coordinadora, que està molt bé el que ens puguem coordinar entre totes les associacions perquè no doblem dates i puguem oferir pues, als veïns aquella situació de dir bueno, ara tinc que anar aquí, que passava altres anys o anar a un altre lloc, que ens puguem repartir. Gràcies. Com a associació de veïns de Vallvidrera a la plaça del Pi, nosaltres no hem fet la típica festa major, sinó que nosaltres tenim tres festes en el barri que no crec que s'assolapin amb aquestes que aquí es plantegen i que voldríem continuar fent. Una és una xocolatada per nens que fem a la plaça del Pi, que la fem sempre a finals de juny, principis de juliol. Aquest any la tenim planificada per l'1 de juliol, però encara no hem fet els cartells que ho anuncien i tal. Després fem una festa també de netejada del barri, algo semblant a aquesta neteja medioambiental que dieu vosaltres, que la fem el dia de Tots Sants i després a la tarda fem una castanyada a la plaça amb un foc i ens reunim tots els veïns allà. I l'altra, que és la més típica que portem molts anys fent, és una cantada de Nadales que fem el tercer divendres del mes de desembre. Ens reunim tots els veïns, cada un dels veïns porta coses per compartir, fem una fogata i els últims anys està vinguent la coral de Vallvidrera a cantar. Llavors són tres festes del barri a la que estan invitats tots els barris de muntanya, però que no són ben bé una festa major i que ens agradaria continuar fent i que no s'assolapen amb el que és pròpiament les festes majors. Hola, sóc la Laia, de l'Associació del Sanatori. Bueno, gràcies també per oferir aquest espai i poder-ho explicar així tots, no, amb tothom, que està bé. I gràcies també a Vallvidrera per reunir totes les associacions. Llavors nosaltres vam decidir que el juny potser ens convenia més fer-lo perquè després ve les festes de la Mercè i bueno, vam preferir optar per provar aquest format. Aleshores, sabem que es fa a Sant Joan històricament altres llocs,
nosaltres vam proposar de fer-ho, ho vam comentar i bueno, ens haurem d'acabar de coordinar per veure com ho fem, perquè si només es fa aquí, doncs perquè pugui sortir bé, no? Entre experiències i que puguem compartir-ho. Per tant, divendres abans, el dia 22 de juny, us ho dic així ràpid, farem a l'Elèctric uns concerts de punk rock, més dirigit a joves, però bueno, públic en general. Públic en general. Val, de 8 a 1. I dissabte, tota la tarda de festa infantil, que ho preparem amb l'associació Festa Infantil, aquí al casal, amb el casal, concert infantil, després un espectacle de circ i després el sopar de revetlla, amb també concert de rumba després a la nit i DJ. Després el diumenge, al migdia cap a les 12, farem festa tradicional i a les 2 acabarem amb una fideuà. Doncs res, ja està. Bàsicament el sopar, sí, de coordinar bé el tema del sopar, hi ha un número de reserva, també ens convidaven potser a fer algun punt de Vallvidrera on es puguin fer reserves o comprar tiquets. Haurem de veure també el tema de prevenció del foc i altres consideracions que estem valorant, que de fet, bueno, doncs com que ja estem treballant tots junts, molt millor. La festa major conjunt de totes, festa major i llar, ens ha de ser sense taules ni cadires, sí, perquè no entraran en el pressupost. Sí, record. Pues, ja que fem l'esforç aquest de coordinar i fer una cosa superguai, ara està comentant amb el Joan Manel que ens agrada molt que es presentin coses com aquesta en un Consell de Barri, perquè si no al final, que és molt important, per tots vosaltres i per nosaltres també, però si no sembla que sempre estem parlant de carrers, de totxo, i home, parlar de coses socials i culturals doncs també fa barri, no? Sí, sí, ara no sé si queda persones que hagin escrit alguns fulls d'aquests. Hi ha una cosa que és un punt que s'ha part i que parlo en nom del Bernat i que no seria de preguntar, que és la fulla que he provat en la cadira. En la cadira hi ha aquesta fulla Els temes de mobilitat els considerem ja contestats i llavors de les altres trets i preguntes que no es poden aprovar, que no s'aprovarien de mobilitat, per exemple, hi ha Eduard Aragonès Florit que diu agrair la tasca d'enguany respecte a la neteja de tallafocs. A veure, ara sí, vale. Volia parlar dels tallafocs. Tots sabem que són importants en les zones de bosc perquè preserven les vivendes en cas d'incendi. Normalment, els altres anys es feia la neteja. Es feia la neteja després de l'estiu. I això volia dir que durant tota la calor hi havia plantes, herbes seques que estaven exposant a tot el veïnat. Aquest any he vist que s'ha fet la neteja ara fa pocs dies, en el qual arribarà la calor i els tallafocs estaran nets. Això passa amb el tallafocs que hi ha a l'altre vessant, que és el que jo veig des de casa meva. M'imagino que els altres de tota la muntanya serà el mateix cas. Llavors jo el que volia dir era agrair aquesta actuació i felicitar els responsables per aquesta actuació. Més que per felicitar, no perquè no sigui normal, sinó que és lo normal és que es facin les coses ben fetes, però sí perquè animar-los a que els propers anys es facin igual. No torni a passar això de que passem tot l'estiu amb herbes de més d'un metre totes seques, i només volia dir això. Moltes gràcies. El Jaume Teixidor, Banc del Temps, informa Simacre, Verbena de Sant Joan. Verbena, seria sí. Un punt de preguntes, que ja la faré després, però això és una presentació. A veure, portem aproximadament uns 5-6 anys treballant sobre un projecte solidari
moltes vegades ens reunim aquí al camp de Vallvidriera, a la sala que tenen d'esmorzar, anem a serveis socials... Podem deixar de xiuxiuejar perquè és molt incòmode. I bueno, ja finalment estem trobant solucions possibles per a poder fer un treball de voluntariat aquí a Les Planes. En un principi se faria la presentació, si no canvia res, el dia 21 de juny, que cau en dijous, a 6:45 al centre cívic. És un projecte que bueno, és ajudar a la gent necessitada. Hem ficat bat de temps perquè és l'única opció de moment que tenim legalment. No se pot fer un voluntariat, una xarxa de voluntariat, i no s'hem trobat, aunque Bernal, serveis socials i treballadora social han estat lluitant, treballant, però no podent com a ajuntament i com a generalitat, sinó té que ser com un banc de temps. A més, possiblement se crearà una associació que ja està quasi formada de 5 persones, perquè un banc de temps necessita una entitat on se tingui que refugiar, en certa manera. Tindrem tot el recolzament de la Casa Orlandai, que l'altre dia no van fer una trobada en ells. Va estar molt bé. A més, ens donaran una mica de suport sobre com estan funcionant ells i com funcionen en altres barris de Barcelona. I bueno, és una cosa que, a veure, el banc de temps tu dones i tens que tornar. La idea d'aquí a la muntanya és fer una mica més aquesta flexibilitat, ja que els temps del banc de temps és allà, és molt difícil de pujar aquí dalt. A crear una delegació que se va plantejar és inviable, no pot ser, con la qual nosaltres seríem més flexible en la gent realment necessitada de que no cal tornar al temps d'aquesta gent. Ja ho tornarem nosaltres o algú d'una altra forma, però sí que és cobrir les necessitats d'aquesta gent, sigui gran, sigui petita, sigui netejar una finca perquè no té recursos i no té mobilitat de poder-ho fer. El centre de Lledoners, a més, en aquest casos, sobretot per a la gent gran i gent que estigui invàlida, s'oferirien de fer-lo amb els monitors, no només els nanos, vol dir, aniria una quadrilla de nanos amb els monitors a fer la neteja. Tenim també un servei de portar la compra a casa en la gent que no pugui fer aquest servei perquè no té la mobilitat o perquè és molt gran i no li va bé carregar el pes. En aquest cas la cooperativa s'ha oferit de poder fer la cooperativa de Sant Cugat, la botiga. S'han oferit de poder fer-lo. La farmàcia portaria també la medicació a casa. La Lluïsa s'ha oferit de poder-lo fer a totes les Planes. Vol dir, és una cosa que ho portem treballant molt. I bueno, sembla que si tot va bé, possiblement abans d'acabar aquest any ja pugui estar funcionant. Bueno, el Bernal ja l'ha insistit i se l'hem aixecat que volem molt de recolzament per al parc del districte per a portar aquest terme, ja que no hauran socis, que serà un voluntariat, amb la qual la mínima estructura i l'arròs social, que això és el que ens demanaran per a poder obrir la entitat, ens haureu de donar un cop de mà. Els recursos són mínims, vol dir que tampoc és que volen un despatx ni res, però per lo mínim una base de dades, un petit ordinador que costi 200 euros o un mínim. Vol dir, el que necessitem és un mínim per a poder començar a funcionar. I res més. Gràcies. No, Molt bé. Doncs felicitats per la iniciativa. Hi ha algunes preguntes, no sé, Esther Miró, sobre el carrer Malva. Acabo, m'espero al meu torn. Vale. No sé, Esther Miró sobre el carrer Malva. No sé si... Vale. Després... Després, Martin Gratchen té un munt de preguntes, bàsicament mejora de la connexió peatonal entre Vallvidrera i el CEIP, el Xiprés ha marxat. Bueno, Eduard
Fuelin sobre circulació i Tibidabo. Una mica també els temes del Tibidabo també ja havien sortit. Eduardo Feldman, aquí també un munt de coses, mal estado de la calle Malva, mal estado de la calle Badré, faixes, bueno, però també una mica, jo crec que tots els temes bàsicament han sortit, i després la Laura, en general, precs i preguntes, no sé si també s'han anat, però bueno, també ja has posat molt... Mana? No? No hi ha un teu? No? El teu, sí, és veritat, n'hi havia un teu. No, no, sí, jo l'he vist. Però... T'identifico ràpidament. Jo volia demanar... Aquí és aquest. Ah, bueno. Però José Luis Lorente, clar, posa mobilitat i inversions, i com que mobilitat i inversions anàvem per... Però si vols dir alguna cosa més... Sí, va. Bueno, jo volia demanar, l'últim plenari, ho vaig dir, el gerent se me va excusar, però és que l'informe de bombers encara no ha arribat. Sí, l'informe del simulacre que se va fer, no sé, és que se ve que està un informe negre d'aquests, de fenomen UFO, perquè és que és increïble. Això per una banda, i després, bueno, el mes que ve són les revelles, tant de Sant Joan com a la de Sant Pere, com a cap d'emergència és un tema que em preocupa molt, perquè sí que és veritat que ha disminuït comparat com en altres anys, la cosa va baixant, però encara s'està tirant tant coets com petardos a la muntanya. Tenim que conscienciar els nostres amics, els nostres veïns, des de les associacions i entitats, que mai passa res, mai. No, sí que però... ha passat. Alguns anys però... que han passat bastantes coses, vull dir que però això de que no passa res... Últimament no ha passat. En les Revelles, aquí a la zona de les Paranes, no s'estem salvant, per sort. Però bueno, l'any passat va ser un any molt sec i va haver problemes, per això la gent va ja no se fa la Revella, perquè la gent no tenia consciència i tiraven pues, tant castell de focs com coets, petardos, i més que insistia la comissió de festa de que no fessin això, una vegada que la gent ja està engrescada i porta nanos, és molt difícil d'aturar. Llavors, integrant des de les entitats i informant sobretot de que en cap festa, ni carrer, ni en casa, que estem en la muntanya, que els 500 metres que ens demanen tant els agents rurals com els bombers no ho tenim en cap lloc, que un petardo mal tirat queda sense el paper i al final pot acabar cremant, o un coet el pal pot caure en una zona de bosco i pot cremar. I és un tema que sí que és veritat que l'any passat, i per lo que no s'heu informat en la comissió i una mica l'altre dia en el consorci, s'està prenent bastant més seriós que molt antigament. Esteu informant tant per metro, per túnels, ficarem les banderoles, però no estaria de més sobretot d'enviar una carta, que això costa molt poc des del districte, dient que sobretot en les Revelles està sancionat i castigat, vol dir, però ja es fa, no tan sol per sancions. Ja es fa, ja s'envia una carta. De que està penalitzat, no com a advertència, és que l'altre dia en la reunió del consorci se fa com a advertència de no llançar, però no diuen de que si vostè està tirant un coet li multarem amb 2.000 euros. És una persuasió que igual la gent, ostres, quan estàs parlant de diners i que si algun veí li denuncia o ve el cotxe de patrulla pot rebre la denúncia, jo penso que quan estan parlant de la butxaca la gent se l'agafa més en sèrio. Res més, gràcies. Molt bé, doncs donaríem última. Sí, sí, que ho sento perquè veig que me tens un carinyo. Última intervenció. No, no, és que són les 9:30, són les 9, són 3:15, eh. Escolta, un altre fenomen UFO i acabo.
implica l'oficina és la... Bueno, estem intentant des de fa 2 o 3 anys fer el soterrament, per això estava en inversions, però com estava la cosa tan calenta, dic que és un tema específic. Un dels intents que tenim és el d'intentar soterrar, això sí que és important, inversions de soterrar, i ja existeix una que ja és d'aquelles, fenomen UFO, que és el tema del soterrament de les línies telefòniques. A poc, sembla també com l'informe aquest, que primer van venir uns senyors, després van fer no sé què, després van fer una cosa en el terra, després van col·locar allí en el carrer unes caixes, i la pregunta és com està, i que per favor que l'agiliseu, que no és un problema de l'oficina, però potenciar l'oficina per parlar amb Telefònica de que això se pugui arreglar. Gràcies. Prenem nota. I ara ja pots tenir. Molt bé, doncs tanco. Molt bé, gràcies.